Molt bon dia a totes i a tots. Anem a començar la jornada. En nom del rector, us volia donar la benvinguda a aquest acte, volia donar la benvinguda als companys de la Fundació Ernest Lluch, al degà de la Facultat de Ciències Polítiques i de l'Administració i al ponent, que ara el degà ens el presentarà. En nom del rector i a mi mateix, que actualment estic de cap de Departament de Polítiques, estic molt content de poder presentar aquesta jornada. Crec que tindrem una jornada molt, molt potent aquest any. Amb els companys de la Fundació Ernest Lluch ja portem, aquesta és la quinzena, 15 anys en els quals estem treballant i estudiant tot un conjunt de temes força rellevants per entendre la realitat del dia d'avui de la nostra societat. Però avui crec que és un dia clau perquè no sols tractarem temes actuals, sinó temes de perspectiva, de visió de futur, amb la lògica de com la tecnologia, l'algoritme, el treballar el Big Data pot articular processos polítics, pot articular canvis socials i com ens afecta a tots el dia d'avui. Dono la paraula al Joan Major, com a representant de la Fundació Ernest Lluch. Bon dia a tots i totes. A veure, les presentacions han de ser relativament ràpides i per tant no parlaré gaire, però sí que voldria dir tres o quatre coses. La primera, tal com tu deies, és la quinzena vegada i jo no les vaig veure les primeres perquè encara era l'època que estava a Brussel·les i tal i no era president de la Fundació, però els últims 5 o 6 anys sí que ja he viscut i per tant estic encantat de tornar a ser aquí a la Pompeu i estic molt content de com he vist que durant aquests anys ja ha estat la col·laboració entre la Universitat i la Fundació, per tant, que per molts anys. Aquest seria el primer punt. El segon punt, i permeteu-me una mica d'ironia, és que aquest títol que diu el poder de l'algoritme, el Big Data i la política, s'ha quedat curt. S'ha quedat curt, perquè ara hauria de ser el poder de l'algoritme, el Big Data, la política i el futbol. I això ajudarà molt a prendre consciència d'aquest poder, perquè potser hi ha molta gent que li preocupa més el Barça que el Trump. A mi no, sincerament, però potser sí. Per tant, segur que quan parlem de coses d'aquestes sabrem el que va passar amb el Brexit, sabrem el que va passar amb les eleccions americanes, sabrem el que va passar al Brasil, però ara sabem el que està passant a casa nostra amb un tema que no és directament polític. I la tercera cosa, per emmarcar el que avui sortirà aquí, és casual, jo aquesta tarda faig la presentació d'un llibre, no meu, sinó d'un conegut meu, sobre el canvi climàtic. I recordo molt, i ho repeteixo aquí, una presentació que vaig fer en un altre lloc d'aquest mateix llibre, i en la que vaig dir estem enormement preocupats, o hauríem d'estar-ho encara més, de la insostenibilitat de la nostra societat com a conseqüència del canvi climàtic, però hi ha dos altres elements que tenen tanta o més influència sobre les perspectives de futur. I en els que els hi vaig dir no els hi va agradar, perquè eren tots els del canvi climàtic, per dir-ho així, no? Però jo deia, a mi em fa tanta o més por que el canvi climàtic que me'n fa, la insostenibilitat per dos altres fenòmens que estem vivint, que un és l'augment de les desigualtats i l'altre és la potència dels elements relacionats amb la manipulació de la informació, amb la manipulació fins i tot dels cervells i tal i qual. Per tant, crec que aquí ho puc dir perquè aquí, d'alguna manera, lliga amb el motiu de l'acte. Jo crec que també, sense exagerar, però no hem de deixar de costat aquests altres dos elements,
potser el més conegut de tots és el de les desigualtats, perquè ja fa temps que dura, perquè ja hem arribat a una societat en què ha demostrat que el sistema actual econòmic crea cada vegada més riquesa i crea cada vegada més desigualtat. Si això segueix així, va haver una altra època en què es creava progrés econòmic i es millorava la igualtat. Ara no, ara són les dues coses. I per altra banda, ara som claríssims, tenim claríssima consciència i sobretot l'estem adquirint últimament de que la nostra societat, el nostre model econòmic i el nostre model de consum no pot aguantar una població de 6 o 7 mil milions de persones, de cap manera, ni els recursos, ni hi ha prou recursos, i en canvi hi ha molts més residus dels que hi haurien d'haver. Per tant, això és un element d'insostenibilitat. I el tercer és aquest, que comencem a veure una mica per què, però que costa molt més de veure de la vora, i que per tant és important que fem allò que serveixi perquè la gent en prengui consciència. Espero que avui això serà una de les coses que ens sortiran pels que ja n'estem convençuts d'alguna manera i pels que poder encara no han tingut prou ocasió de veure-ho prou de la vora. Per tant, moltes gràcies a tots i endavant i a veure, suposo que ens sortirem contents i una mica esverats tots plegats. Sí, crec que sí. Sortirem una mica esbarats. El té la paraula el degà de la facultat, professor Miquel Salvador. Sí, bon dia. Bueno, moltes gràcies per la introducció, en David Sancho, com a representant del rector, i també al senyor Joan Major de la Fundació Ernest Lluch. I moltes gràcies a totes i a tots també per acompanyar-nos en aquesta sessió. Després vull volia presentar breument el ponent que tenim avui convidat, aquí també vull agrair especialment que hagi acceptat la invitació per tornar amb nosaltres, perquè ja havia vingut prèviament i ens van quedar amb ganes d'escoltar més de les seves aportacions. Abans, però, i també com a càrrec institucional, com a degà de la Facultat de Ciències Polítiques, volia, a banda d'agrair-vos l'assistència, insistir en un dels elements importants que considerem que cal impulsar des de la facultat, i és que, a banda de les classes, de les activitats, dels seminaris, del treball que s'us proposa, també us oferim espais com aquest d'aquí, uns espais de reflexió per posar en comú amb ponents externs de diferents institucions un seguit de reflexions al voltant de temes que estaran damunt de la taula, temes que estan transformant de forma significativa com ens relacionem, com es relacionen els governs, com incideixen en la política, com en canvi també l'estructura social, com afecta el creixement econòmic, com deia també en Joan Bajó, com està, diguem, alterant de forma significativa equilibris precedents que suposadament s'havien interioritzat i que, bueno, sempre estan en constant canvi i transformació, no? Creiem important parlar-vos de, diguem, generar un espai de debat sobre això que en diem el poder de l'algoritme. Potser ens hem deixat alguna cosa d'altres components, segurament, n'hi ha molts més. La idea és allò, si com es acaben transformant, diguem, l'ús de les dades i també l'automatització i la digitalització de procediments i dinàmiques de funcionament, com estan alterant de forma significativa no tan sols el funcionament de les organitzacions, sinó també el comportament, pròpiament dit, de vegades de bona part de la ciutadania que es deixa portar o a vegades ens deixem portar, diguem, no, per informacions, per dades, per elements que acaben condicionant la nostra percepció de la realitat i a partir d'aquí també les decisions que prenem en conseqüència, no? Per fomentar aquest espai de debat, doncs, us proposàvem aquesta sessió, aquesta quinzena jornada Ernest Lluch de Ciències Polítiques i Socials, que, com s'estableix el programa, es dividirà en dues parts. Una primera amb una conferència amb la que comptem amb el Rafa Rubio i a continuació una taula rodona on també demanarem que ens acompanyi en Rafa Rubio i també tindrem l'oportunitat d'escoltar en Néstor Tejero, amb la Immaculada Renera i també amb la Berta Batet. I també vull agrair també especialment que ens hagin acompanyat en aquesta sessió, no? Sense més, volia cedir la paraula amb el Rafa Rubio, però abans vull presentar-lo de nou, tot i que em controlaré amb la presentació, perquè si no, si llegi tota la presentació que havia prevista, potser no deixaré temps a fer la presentació, i tampoc no es tractava d'això, no? En principi, la idea no és que escoltéssim només el bagatge, però sí que volia posar en valor, diguem, el seu perfil. En Rafa Rubio, Rafael Rubio és doctor en dret constitucional i va ser premi extraordinari, professor titular i director del grup de recerca sobre participació i noves tecnologies i de més democràcia a la Universitat Complutense de Madrid. Ha impartit classes de postgrau a més de 30 universitats a 15 països diferents.
És professor visitant a la Universitat de Navarra, és investigador visitant a les universitats de Georgetown, Harvard, George Washington University, Escola Superior de Santa Ana. Ha impartit conferències en els parlaments nacionals d'Uruguai, Mèxic, Argentina, Perú, Espanya i Itàlia. També ha sigut assessor en termes de govern obert, de transparència i de participació ciutadana a diferents governs, com Espanya o Perú, a organismes internacionals com la Comissió Europea o el Banc Interamericà de Desenvolupament. També a partits, a fundacions, a institucions socials, educatives i religioses a Europa i Amèrica. Ha participat en programes de voluntariat i cooperació amb diferents països com Cuba, Índia, Etiòpia, Cambodja, Guatemala, Mèxic, Polònia, Espanya i Portugal. Bueno, no sé si segueixo ja. O, bueno. Rafa, permiso. Bueno, un parell de punts només, si ens en permeteu. Una de les seves publicacions darreres, l'ús de les TIC i la participació política dels joves, pot ser un dels llibres interessants, un altre sobre els grups de pressió, i també és editor de Parlaments Oberts, Tecnologia i Xarxes per la Democràcia. I, bueno, tot aquest bagatge, més enllà d'aquest bagatge, també té moltes coses a dir-nos, justament al voltant d'aquesta trajectòria dilatada, i per això a nosaltres és un plaer comptar amb ell perquè ens acompanyi fent aquesta primera presentació. Rafael, muchas gracias por estar de nuevo con nosotros y cuando quieras. Pues muchísimas gracias. Si no les importa, desde aquí se ve bien, o sea que me quedo aquí y así, ¿no? Bueno, quería agradecer en primer lugar a la Fundación y a la Universidad la invitación, especialmente porque, como decía el decano, es una invitación reincidente, que tiene especial, es especialmente grave, ¿no? O sea, después de el año es especialmente grave por la reincidencia, no por mí, que es un placer y de verdad que estoy tremendamente agradecido. Voy a tratar de ceñirme al tiempo que... voy a ceñirme al tiempo que tengo ya a las 12 para dar algo de tiempo a las preguntas, ¿no? Y empiezo de una manera curiosa. Hace un mes y medio, yo creo, o quizá un par de meses, el jefe de cuenta, la persona que era el responsable en Facebook de la cuenta de... O sea, la cuenta publicitaria de Donald Trump, filtró, o parece que filtró, no se sabe muy bien, un memorando interno en el que discutían sobre la influencia real que Facebook había tenido en la victoria electoral de Donald Trump en el año 2016. Y en el informe, este señor, el responsable de la cuenta, decía una cosa que, en principio, nos pone el marco sobre el tema de estas jornadas, ¿no? Decía... ¿Influyó realmente la Trump, o sea, perdón, Facebook en que Trump fuera elegido? Y la respuesta, decía, la respuesta es claramente sí. Pero es sí no por lo que todos pensamos que puede ser sí. Es sí no por Cambridge Analytica o por la influencia de Rusia en las, con acciones específicas de desinformación. Y decía esta persona que había sido el responsable de ver cómo lo había hecho Trump y que algo sabe de publicidad online, por decirlo de alguna manera, decía, fue elegido porque llevó a cabo la campaña digital, o sea, la campaña de publicidad digital más espectacular que he visto nunca desde cualquier tipo de anunciante. Y yo creo que esto nos pone en contexto. En el fondo podemos añadir un elemento de disclaimer del que está hablando es Facebook, o sea, que a lo mejor no le interesa mucho reconocer que su plataforma es vulnerable y que entra, abre la puerta a una manipulación directa del elector. Pero por lo menos creo que nos hace pensar un poco más allá de lo establecido. Yo pues me dedico a estos temas fundamentalmente porque tengo... Bueno, hay una parte del currículum que oculto, no lo oculto, pero ahora que se ha puesto de moda lo de currículums ocultos o no, en mis ratos libres o no tan libres me dedico a hacer consultoría electoral y he trabajado en unas cuantas campañas electorales en los últimos 25 años. Y específicamente desde el año 2008 me he dedicado especialmente a este tipo de, o sea, a partes de la campaña electoral vinculadas más directamente con la tecnología. Y por eso muchas veces cuando lees cosas, y he podido trabajar, tuve la suerte de trabajar en el año 2008, pero no, que nadie se ponga nervioso, no con Obama, como el resto de los consultores políticos del planeta, donde había solo un edificio para consultores políticos, sino que estuve trabajando en la campaña de McCain durante un año. Y en el fondo mi experiencia al menos, y en España pues he trabajado en las últimas
creo, cinco elecciones generales. Y mi experiencia es que, más allá del potencial de la tecnología, que es de lo que hablamos habitualmente y que es indudable y se aplica en millones de campos, no solo en la política, la capacidad de la política para explotar ese potencial a día de hoy está muy lejos de los temores que nos generan, por empezar poniendo el marco de lo que yo pienso. O sea, no pongo en duda el potencial de esta tecnología para influir en la mente de los electores y para ser eficaz. Pero creo que el uso real que los partidos y los candidatos hacen de esta tecnología está muy por debajo de lo que pensamos o de lo que algunas informaciones o algunas noticias nos hacen pensar. Y un segundo aviso antes de empezar, que tiene que ver con que siempre que hablamos de política y algoritmo pensamos en las elecciones. Y es verdad que desde los años 80 la política vive en un estado de campaña permanente y, por tanto, hay una especie de vinculación o de tendencia natural a identificar la política con las campañas electorales, que además son mucho más, no sé si morbosas o sabrosas o divertidas y, por tanto, suelen dar para más anécdotas o para más historias. Pero la realidad es que yo creo que cuando hablamos del poder del algoritmo, y no voy a hablar mucho de esto, pero deberíamos centrarnos también en los retos y en las oportunidades que generan los algoritmos para la administración. Hace, pues creo que 2 días, o hay un artículo que me ha parecido súper impactante y bastante llamativo sobre la necesidad de que los algoritmos públicos sean transparentes, publicado por un profesor de ciencia de Derecho Administrativo de la Universidad de Valencia, Andrés Boix, donde se plantea en gran medida esto, de decir, bueno, está muy bien que hablemos de algoritmo y campañas, pero vamos a empezar a hablar realmente del potencial transformador que el algoritmo tiene en la sociedad y hasta qué punto ese potencial transformador afecta de una forma directa a las políticas públicas. Y eso genera una serie de oportunidades que son espectaculares y evidentemente plantea una serie de retos como los que se plantean en este artículo vinculados hasta qué punto esos algoritmos deberían ser transparentes. Entonces, comienzo y voy a estructurar la presentación en 3 partes. Una, ¿cuál es el impacto de la tecnología en la sociedad y especialmente en la política? Donde adelanto que en la línea de lo que decía Joan voy a dar un titular y me da miedo estropearles el titular al País, pero creo que el País publica mañana que la empresa que trabajaba, o sea, puedo estropearle el titular porque fui parte, pero que la empresa que trabajaba para el Barcelona ofreció sus servicios al Partido Popular. Por tanto, esto que decía Joan de la política y el fútbol no está tan alejado. O sea, al menos los mecanismos son bastante parecidos, por decirlo de alguna manera. Y los servicios que se ofrecían, evidentemente no conozco los servicios reales que se han utilizado en el caso del Barcelona porque he leído lo que se ha publicado en la prensa, pero la sensación que tengo es que eran muy parecidos a los que se ofrecieron. Nunca se contrataron. Y entre otras, bueno, no se contrataban porque parte de los servicios que se ofrecían eran ilegales, básicamente, y además de unos precios absolutamente desproporcionados pero para la política española. Pero que esa coincidencia que Joan ponía de manifiesto me ha llamado la atención y me ha recordado esto, que es una realidad. O sea, la misma empresa, las mismas personas que aparecen detrás de la empresa que contrata al Barcelona, estaba ofreciendo servicios a la política española hace 4 años, con total naturalidad, ¿no? Bien, entonces, en primer lugar, decía, voy a hablar del impacto en lo social y en lo político para acabar hablando en concreto de cómo esto se aplica, especialmente en España, que es lo que conozco más a fondo, centrándome en el Big Data, en la inteligencia artificial y en la neurotecnología, ¿no? De una forma muy por encima, porque en la mesa redonda personas que saben mucho más que yo lo van a tratar con mucha más profundidad, pero dando algunas pinceladas. Y lo primero, que quizá es lo más obvio de todo, pero en mi opinión es lo más importante, es que el impacto real de la tecnología en la política no es tanto por su impacto en la política, por decirlo de alguna manera, y perdón por la obviedad, pero creo que ahora se va a entender, sino por el impacto en la sociedad. O sea, la tecnología cambia la sociedad y como consecuencia del cambio en la sociedad cambia la política. O sea, no es tanto que la tecnología afecte a la política y los políticos empiezan a hacer política de otra manera como consecuencia de la tecnología, que en mi opinión es un elemento secundario o menor, y por eso trato de distinguir uno de otro. Lo que es realmente relevante es que el impacto de la tecnología en la sociedad
al cambiar la sociedad de una forma totalmente disruptiva, acaba generando que los políticos, por definición, empiecen a hacer política de otra manera para responder a ese impacto. Y esto es un tema histórico, ¿no? No, o sea, siempre que ha habido una disrupción tecnológica, de una forma u otra, el impacto en la sociedad ha tenido influencia en la política. Por no contaros un rollo, os cuento una escena. No sé si habéis visto la película Brother de los hermanos Coen. En la película Brother de los hermanos Coen hay una escena magistral que es cuando ellos se han... No voy a hacer spoiler porque da igual, es un tema muy pequeño, pero cuando escapan de prisión, llegan a una pequeña emisora de radio en medio de Alabama y... que dirige un ciego. Entonces empiezan a cantar y cuando salen de la emisora de radio se encuentran al gobernador del estado que, con su hijo, que además era su asistente y su jefe de gabinete, que le dice, vamos a hacer un poco de política, vamos a estrechar unas manos, dar unos abrazos y besos. Y le dice el gobernador del estado, ¿pero qué dices? Eso era antes. Yo ahora soy un gran comunicador de masas. Año 1940, en el que está situada la película, y es un señor que está entrando en una emisora de radio que tiene literalmente uno por uno o uno por dos metros, ¿no? Pero el cambio de mentalidad había afectado de una manera directa. Ahora los políticos eran comunicadores de masas, no eran personas que, como desde mediados del siglo XIX, habían hecho campañas subidos en un tren y estrechando manos y dando entrevistas a periódicos locales, ¿no? Desde esta perspectiva, hay una serie de elementos, yo tengo 10, pero podemos comprar los que queráis y tampoco me voy a enrollar mucho porque si no, esto sí que nos daría para varias horas, de cambios en la sociedad que tienen un impacto político directo. El primero, y en mi opinión el más importante, bueno, no es el más importante, pero uno de los más relevantes es el de la inflación informativa. O sea, la información ha dejado de ser un bien escaso, al que todos valorábamos y buscábamos como nada, a convertirse en una commodity donde lo difícil no es conseguir información que sobreabunda, sino que lo realmente difícil es buscar información relevante en el momento justo y utilizarla en el momento justo, ¿no? Esto tiene una serie de consecuencias secundarias que afectan a la política vinculadas a la horizontalidad, a la pérdida de autoridad, a la disolución de las jerarquías. Y a uno de los elementos, por eso le doy importancia, que más relevancia tiene desde el punto de vista del modelo de democracia, que es el de la intermediación, ¿no? Las nuevas tecnologías han generado una falsa sensación de desintermediación que no es real. Y no es real, entre otras cosas, como consecuencia de los algoritmos, ¿no? Yo recuerdo que los consultores en los años 2000, cuando yo empecé en esto, siempre vendíamos que gracias a la tecnología vas a poder comunicarte con tus electores sin ningún tipo de intermediación, ¿no? Y entonces la comunicación directa, y parece que Internet ha traído la desintermediación, y lo vimos en todos los sectores. Pero cuando uno echa un vistazo a las grandes empresas de Internet hoy en día, uno se da cuenta de que son fundamentalmente empresas de intermediación. O sea, Google es una gran empresa de intermediación. ¿Cuál es el secreto de la intermediación, entre comillas, que nos trae Internet? Que es mucho más influyente porque es mucho menos visible. Es una intermediación invisible. Es una intermediación que parece que no existe. Uno cuando entra en Google cree que está yendo directamente al sitio, que se está comunicando directamente con el otro negocio, con la otra persona, cuando realmente está siendo sometido a un camino que no sabe ni por dónde le han metido para llevarle hasta allí y podía haber llegado a cualquier otro sitio, ¿no? Claro, ahí nos llevamos sorpresas como la de hoy de las empresas de venta de pisos, que como no sabemos qué va a pasar, pero donde la CNMC apunta directamente al algoritmo como un elemento de influir en los precios de la vivienda y como una asociación de distintas empresas. En el fondo, todas esas empresas a sí mismas se han presentado como unas empresas que favorecían la desintermediación, que ponen en contacto al vendedor y al comprador sin ningún tipo de gasto y sin ningún tipo de influencia, sin ningún tipo de intermediación. Y realmente, cosas como la de hoy, que insisto, como no tengo ni idea de qué ha pasado, porque todavía no es público el informe, la apuntan a que sí que hay intermediación y que esa intermediación acaba siendo mucho más determinante, entre otras cosas, porque parece oculta, ¿no? En segundo lugar, y vinculado a esto, la hiperconexión, ¿no? El hecho de que todos vemos vinculados a muchísimos actores y de una forma permanente, ¿no? El año pasado salió un artículo en Time que decía que tocábamos la pantalla del teléfono 3.500 veces al día.
Yo no me lo creía hasta que lo probé y genera realmente susto. No es que lo abrimos solo, o sea, lo hacemos el gesto de abrirlo solo 300. Pero cuando lo abrimos, una vez que lo abres, pues multiplicas por 8 o por 9 o por 10 cada vez que... Claro, eso hace que muchas veces ante problemas, ante dudas, en lugar de acudir a referencias externas, acudamos a nuestra red de contactos. Esa hiperconexión genera una red de influencia que también afecta a la democracia de una forma directa. Esto de vivir rodeado de impactos informativos y muchas veces de impactos publicitarios en los que nos dice lo que tenemos que beber, lo que tenemos que comer, cómo tenemos que vestir. Y cuando queremos tomar una decisión, habitualmente acabamos acudiendo, porque ahora es mucho más fácil, a nuestro círculo de confianza que tenemos a golpe de mensaje, ¿no? Esa hiperconexión también tiene unos efectos directos en el comportamiento humano y al final en el comportamiento político. En tercer lugar, y en mi opinión este a día de hoy es el que más ha afectado a la política, es la velocidad de los tiempos, ¿no? Hemos estado durante mucho tiempo viviendo en un tiempo político en el que los tiempos los marcaban los medios de comunicación, inicialmente el periódico, y por tanto los tiempos eran de un día para otro, y decíamos con escándalo que el periódico servía para envolver el pescado del día siguiente, ¿no? Porque ya más de... ¿Cómo podían durar las cosas tan poco como 24 horas? Decíamos asustados, ¿no? Luego llegaron los telediarios y ese timing se acortó a 8 horas. De llegar a un telediario de mediodía al de la noche. Pero es que ahora mismo vivimos en un momento en el que la información se transmite en streaming, incluso en ocasiones trata de adelantarse al tiempo. Esto lo hemos visto, lo vivimos con frecuencia con los asesinatos frustrados que no se han producido nunca, ¿no? Matamos a gente que no se ha muerto nunca, pero sin embargo se publica el asesinato y ha muerto el rey Juan Carlos, Fidel Castro murió 70 veces, o sea, la cantidad de gente que matamos y que luego decimos que no hemos tenido que matar. En España tenemos un récord curioso en eso, que es que no solo hemos matado a gente que no se ha muerto nunca, sino que hemos llegado a incinerarla. En España se llegó a publicar literalmente que la enfermera del ébola había sido incinerada y se contó con todo lujo de detalles cómo se había producido la incineración, cuando esa señora está absolutamente sana y corriendo por los campos, no sé si me explico. Pero esto tiene un impacto en política que es espectacular, el que la política, o sea, el que los tiempos de la política o de la información se construyan en streaming, hace que los políticos cada vez sean más cortoplacistas. Y diréis, ¿pero es posible? Pues sí, sí, es posible. O sea, hemos pasado de tomar decisiones en función del clipping de por las mañanas a tomar decisiones, o sea, el segundo paso sería tomar decisiones en función de la nota de agencia, y ahora ya estamos tomando decisiones en función del WhatsApp que nos llega, y estamos entrando en un proceso de toma de decisiones a través de WhatsApp que cuando lo vives desde dentro asusta. Y asusta fundamentalmente por eso, porque genera unas lógicas de toma de decisiones que rompen absolutamente con la reflexión, el estudio y el conocimiento necesario para adoptar decisiones acordes con el interés general. En cuarto lugar, y perdón porque me estoy enrollando demasiado, la imagen como base de la información. Ese cambio en el que pasamos de que el texto sea el núcleo central de la información y la imagen la ilustración, para que la imagen pase a ser el núcleo central y el texto ilustre. Esto lo podría explicar, pero creo que más o menos. En quinto lugar, y como consecuencia de la anterior, la simplificación absoluta del mensaje que genera en tema de política y en sociedad, que sería el sexto, la dictadura de la emoción, ¿no? Eso de, o sea, la brevedad de los tiempos, la necesidad de reacción en tiempo real, porque no podemos dejar nada sin responder. Alguien ha puesto un tuit, ¿cómo no vamos a decirle algo? Y esa necesidad de respuesta en tiempo real acaba generando una lógica donde la emoción se vuelve predominante. Esto es algo que es evidente que no es nuevo. Sartori habló de ello en el 89, en los años 70 ya se hablaba de una forma clara, pero en mi opinión esto se amplifica de manera espectacular como consecuencia de la tecnología. En séptimo lugar, y también creo que tiene que ver con los sesgos, lo que se ha llamado de millones de maneras, a mí me gusta llamarlo verdad a la carta, ¿no? Ante el exceso de información y los tiempos, cada uno elegimos la información que más nos conviene y la elegimos primero conscientemente y después inconscientemente a través del algoritmo. Entonces, vamos a un restaurante que es una maravilla, donde siempre nos dan lo que queremos en ese momento, por decirlo de alguna manera, ¿no? Donde no hace falta ni pedir y, por tanto, según te sientas, ya tienes el plato servido y caliente. Yo siempre he pensado que eso sería un negociazo. O sea, las reservas en las que cuando llegas no tienes que esperar en un restaurante son maravillosas. Pues eso en el mundo de la información se ha producido. O sea, ahora cuando leemos el periódico estamos leyendo exactamente lo que queremos leer en el momento que lo queremos leer, sin ninguna espera y casi sin ninguna necesidad de filtro, ¿no?
Claro, cuando te puedes permitir el lujazo de ir eligiendo la información que consideras válida o no válida, comienzan una serie de peligros y de sesgos que acaban afectando de manera directa a las decisiones. En octavo lugar, y como consecuencia de la anterior, la fragmentación y eso que algunos han llamado el fin de la esfera pública, la imposibilidad de la desaparición de lugares comunes, que creo que tampoco han existido nunca así, pero eran más amplios, en el que las personas pueden poner sus ideas y contraponerlas con gente que piensa diferente. En cuanto que se fragmenta la esfera pública y dejan de existir esos lugares comunes, porque por lo general, salvo contadísimas excepciones, tendemos a cerrarnos en nuestro rebaño, pues el contraste de ideas es mucho más difícil y llegamos a la novena, esto genera la polarización. Dentro de los rebaños, la necesidad de destacar te obliga a elevar mucho más la voz que todos los que te rodean en el rebaño, ¿no? Bien, y por último, que no sé dónde meterlo, pero que a mí cada día me llama más la atención y que es también un fenómeno histórico, pero que ahora se amplifica en mi opinión, es la capacidad de la ficción para generar la realidad, para contar la realidad, ¿no? Yo no sé cuántos de ustedes conocían lo que había pasado en Chernóbil, pero desde hace un año y medio hay una versión única que es la que dio HBO. Y a partir de ahí, Chernóbil es lo que dijo HBO que había pasado y pasa lo mismo con O.J. Simpson o con lo que queramos. Hay una capacidad de la ficción de acabar construyendo la realidad que la tentación de la política de utilizar la ficción para construir comportamientos resulta súper atractiva y tenemos ejemplos como los del presidente Obama interactuando con ¿cómo se llama? Con Kevin Spacey y con la serie con intención política que llama mucho la atención, ¿no? Resumiendo estos 10 elementos y resumiéndolo de una manera mala y simplificando, podríamos decir, insisto, esto es con todos los matices del mundo, que hemos pasado de una democracia de las ideas a una democracia de las creencias, ¿no? Y esto en política, ¿cómo se aplica? Por ir entrando en materia. Esto en política se aplica, en mi opinión, en tres puntos o en dos grandes puntos divididos a su vez en otros dos. En primer lugar, que es el que todos tenemos en la cabeza, en el de la información, ¿no? La política usa la tecnología para distribuir información y para distribuirla teóricamente de manera masiva, en tiempo real, sin intermediarios, todos los elementos de los que hemos hablado antes, ¿no? Dentro de la distribución que la política hace de la información, hay un subelemento que en las campañas, pues por lo que acabo de leer de Trump, coge cada vez más peso, que es el de la publicidad, que es un tipo distinto de información que está sometido a unas reglas distintas en términos de códigos, en términos y que también afecta de forma directa al comportamiento. Y de esto hablaremos luego porque está habiendo una evolución interesante en el mundo de la publicidad política. Hemos pasado de entender la publicidad política como un elemento de última hora vinculado a las campañas en los que se trata de influir en los indecisos o en ese porcentaje amplio, que cada vez es más amplio, de indecisos que toman su decisión en las últimas 72 horas, por decirlo de alguna manera, a pasar a utilizar la publicidad política como un elemento mantenido en el tiempo que te permite interactuar con la política e ir generando opinión pública. Donald Trump en el año 2019, hay un artículo de The Guardian de hace un mes que es espectacular, se ha gastado 19 millones de dólares fuera de periodo electoral. 19 millones de dólares con los que ha generado 219.000 anuncios durante un año. Es un cambio de lógica absoluta y es un cambio de lógica que en el fondo no deja de ser una siembra y luego veremos, porque si tenemos en cuenta que los presupuestos de campaña de una elección presidencial norteamericana rondan los 1.000 millones, probablemente los 20 millones de 2019 nos resulten irrelevantes. Pero 20 millones en publicidad durante un año es muchísimo dinero. O sea, es muchísimo dinero y muchísima capacidad. De hecho, el cálculo dice que esa publicidad ha podido llegar, para que os hagáis una idea, a 1.3 billones americanos de personas, lo que es en términos de volumen espectacular. Bien, en la aplicación concreta de la tecnología a la política, os decía, hay una parte informativa, que es la que estábamos hablando, y una parte organizativa, que en mi opinión hasta ahora es la más potente. O sea, la tecnología ha influido más en política por su capacidad de afectar a la organización, por el uso de voluntarios, por la entrada de terceros actores en campaña o en política.
afectando a cosas que, en mi opinión, son claves, ¿no? Lo estamos viendo, por ejemplo, en la propia naturaleza de los partidos políticos. Esa necesidad de los partidos de convertirse en movimientos y de los movimientos en convertirse en partidos, ¿no? Que es una especie de camino de ida y vuelta, donde yo siempre recuerdo la canción de Silvio Rodríguez de Siempre quien quisiera, o sea, siempre... Nadie está contento con lo que le tocó, decía Silvio Rodríguez, ¿no? ¿En qué sentido? En el sentido de que parece que los partidos quieren ser movimientos de una forma directa y los movimientos, lo escribía Monedero el otro día en público, y los movimientos tienen una necesidad absoluta, o parece que tienen una necesidad absoluta para influir de convertirse en partidos. Entonces, se produce una lógica de ida y vuelta que, en mi opinión, es consecuencia en gran medida de la tecnología, de cómo la tecnología afecta a la naturaleza, a la composición de los partidos. En temas de financiación... Pues sobre todo cuando la legislación es más permisiva, hemos visto ejemplos espectaculares. El gran problema desde esta perspectiva de la tecnología aplicada a lo electoral es esto de lo que hablaba Chesterton cuando decía cuando hablaba de correr detrás del sombrero, ¿no? O sea, los legisladores y los propios partidos políticos siempre van detrás de su sombrero. La tecnología va siempre un paso por delante de la política, por decirlo de alguna manera. Entonces, siempre hay alguien que se adelanta, lo aplica y cuando ha cogido el sombrero, cuando ha conseguido aplicar esa técnica, de manera inmediata todos los demás lo aplican. Por lo que esa tecnología deja de ser valiosa en el sentido de que ya no es un elemento que marque diferencias en términos electorales. En el momento en que la tecnología se va generalizando, deja de ser un elemento distintivo o tan disruptor que marque diferencias, como ha ocurrido, pues, por ejemplo, de una manera evidente, en la campaña de 2008 con el uso que Obama hizo del social media, no de Facebook, sino del social media orgánico, como herramienta de organización interna de casi 2 millones de voluntarios, ¿no? Esto plantea una serie de problemas sociales vinculados especialmente a la regulación. ¿Cómo puedes regular algo que nunca sabes qué va a pasar? Que es lo que nos pasa siempre, ¿no? Siempre nos sorprendemos de que ha habido una nueva innovación tecnológica ante la que no teníamos respuesta jurídica porque ni sabíamos que iba a surgir, ¿no? Bien. Y me quedan 10 minutos, entro en el core, que es la tercera parte, ¿no? Que es, muy bien, y ahora, ¿y esto cómo se hace? O sea, ¿realmente de qué estamos hablando cuando hablamos del impacto de la tecnología en política y especialmente cuando hablamos del impacto de la tecnología en elecciones? Voy a intentar ser tremendamente concreto y tremendamente crudo. O sea, ¿qué hacen los partidos políticos españoles con la tecnología para ganar elecciones? Hay un pequeño marco inicial que creo que también nos confunde un poco, que es la famosa reforma por detrás de la ley orgánica, o sea, de la ley electoral dentro de la ley de protección de datos, que el Tribunal Constitucional declaró inconstitucional, en la que realmente abría la puerta de manera absoluta a que los partidos políticos pudieran recopilar todo tipo de información por motivos políticos y utilizarlos a su antojo. En mi opinión, desde un punto de vista jurídico, eso era una auténtica barbaridad. Pero la realidad, en mi opinión, es que en el momento en el que se aprueba esa reforma de la ley, los partidos políticos estaban a años luz de poder empezar a utilizar eso de manera inteligente, cosa que no le quita ningún tipo de injusticia a la ley, ¿eh? O sea, que la ley, en mi opinión, era profundamente injusta y era tremendamente peligrosa y el Constitucional hizo muy bien declarándola inconstitucional. Pero creo que transmitió una sensación de que los partidos tenían unos laboratorios súper desarrollados de tecnología con los cuales influían de una manera determinante en el votante y, en mi opinión, eso y en mi experiencia, al menos con los partidos, con los dos partidos con los que trabajo últimamente, eso no existe. Y no existe, además, por una cosa lógica de la que voy a hablar luego. Bien, cuando hablamos en primer lugar de Big Data, que es de lo que estamos hablando, o sea, de la recolección de datos y de su utilización para generar información personalizada, por resumir mucho, hablamos siempre de 4 partes del proceso en las que hay peligros distintos, por decirlo de alguna manera. El primero, el de obtención de datos. O sea, la primera necesidad es la de que los partidos, para poder tener datos y trabajar el Big Data, necesitan recolectar esos datos. Habría 1000 formas en que los partidos recolectan datos y después de la reforma legislativa ni te cuento. Pero la realidad es que el coste de recolectar datos es tan alto y su beneficio tan pequeño que esa recolección no se hace. ¿Por qué? Porque ¿para qué sirve recolectar datos, entre otras cosas, si al final uno de mis canales digitales más importantes de publicidad es Facebook? Que no me permite aprovechar ni el 80% de los datos que he recolectado. De hecho, me da
el triple de los datos que yo tengo, no sé si me explico, sin enseñármelos, pero me los permite cuando voy a comprar y me deja elegir entre 23 variables distintas, me está permitiendo utilizar esos datos sin necesidad de que los recolecte. El hecho de que la recolección de datos pudiera empezar a tener impacto exigiría a los partidos empezar a usar de manera eficaz otros canales, como el correo electrónico para determinadas materias, evidentemente WhatsApp o el teléfono móvil. Pero cuando uno ve los mensajes que uno ha recibido en campaña electoral a través de WhatsApp, uno se da cuenta de que son todo menos personalizados. El gran ejemplo, entre comillas, de la campaña del año pasado, que fue el famoso SMS de Pablo Casado, era un mensaje patético en términos electorales. O sea, era un mensaje de, oye, que sepas que he conseguido mandarte un SMS. O sea, mucho más no salía de ese mensaje. Y un enlace a un vídeo en el que pincharon, y este dato lo sé realmente, menos del 5%. De eso estamos hablando. O sea, de un mensaje generalizado, sin ningún tipo de segmentación, en el que la compra de la base de datos a la empresa, que fue una compra legal y parece que se ha confirmado hace 2 semanas, la compra de la base de datos a una empresa que se dedica específicamente a eso, no te permite personalizar absolutamente nada más allá de decirle a la empresa qué tipo de perfiles o en qué lugares geográficos estás intentando impactar y sobre esa base enviar un SMS, que no te permite además interacción. Entonces, la obtención de datos, en mi opinión, es la clave de todo el proceso, pero creo que en Europa tenemos una ley, y sobre todo en España, después de la sentencia del Tribunal Constitucional, profundamente restrictiva desde el punto de vista de obtención de datos. O sea, podemos estar tranquilos. Podemos estar tranquilos por las dos cosas, porque creo que la regulación, si se cumple, es suficiente. De hecho, ayer se anunció la nueva estrategia de datos de la Unión Europea, y yo no me hago tiempo a leerme la entera, pero entiendo que respeta la base jurídica. Pero además, que a día de hoy al menos los partidos no están recolectando datos de manera masiva, o al menos los 2 o los 3 con los que tengo trato habitual. El segundo elemento, que es relevante desde el punto de vista del Big Data, es el almacenamiento de esos datos, ¿no? Y hasta qué punto el almacenamiento de esos datos puede generar problemas, especialmente de seguridad y desde el punto de vista jurídico. ¿En qué sentido? En el sentido de que el almacenamiento de los datos puede acabar sometiéndote a una u otra regulación y en el sentido de que muchas veces el almacenamiento de estos datos se produce en servidores que no están dentro del espacio europeo o se producen en servidores que no están dentro de España y podrían plantear dudas sobre cuál es la legislación aplicable. En mi opinión, estos problemas de seguridad y problemas legislativos son problemas básicamente técnicos que no afectan de manera tan directa a la política, ¿no? En tercer lugar, el procesamiento de estos datos, los datos que he conseguido, y aquí es donde está, en mi opinión, la clave del problema, que he conseguido y almacenado, en general no me sirven para nada. Solo me sirven cuando empiezo a trabajarlos y a ponerlos en relación, porque es cuando empiezo a tener capacidad de crear perfiles adecuados que me permitan personalizar los mensajes con los que llego a esos grupos o a esas personas. Si soy capaz de personalizar individualmente, cosa que en España al menos es ilegal. Cuando yo perfilo, teóricamente, perfilo de manera anonimizada. Porque realmente, en cuanto que es ilegal dirigir mensajes de manera individual después de la perfilación, yo directamente busco crear grupos, eso sí, lo más pequeños posibles, con una serie de elementos concretos en común que me permitan que ese mensaje sea lo más eficaz posible cuando llega a esos grupos. Y ahí me encuentro normalmente dos problemas, ¿no? El primero tiene que ver con el volumen del perfilado, por decirlo de alguna manera, ¿no? O sea, hasta qué punto, ¿cuántas variables puedo tener en cuenta cuando perfilo grupos específicos? En principio, cuando estos perfilados los hacen las redes sociales, no hay límite. Hay un artículo del año pasado de la Universidad Carlos III que habla, o que documenta, no habla, perdón, documenta, que Facebook tiene de cada uno de nosotros más de 5.000 datos. Más de 5.000 datos personales. Yo no sé si os pregunto a cada uno de vosotros que os defináis, seríais capaces de darme 5.000 elementos que os definan. Pero la conclusión es dramática. La conclusión es que Facebook
nos conoce mejor que nosotros mismos, cosa que a mí me genera un poco de... Entonces, es una realidad. O sea, Facebook es capaz de adivinar lo que nosotros vamos a hacer antes de que nosotros lo decidamos. Y eso tiene mucho que ver, o sea, o eso es consecuencia básicamente de cómo se tratan los datos. No solo de cuántos datos se consiguen, sino de cómo se tratan. Porque cuando yo trato los datos, trato de crear grupos homogéneos en función de una serie de características que, como digo, pueden ser prácticamente infinitas, que me permitan construir los mensajes que lleguen de manera directa y con eficacia a esos grupos. Y ahí nos encontraríamos con el cuarto paso, que es el de la utilización de los datos en función del segmentado previamente creado, ¿no? Y ahí es donde a día de hoy está el cuello de botella, en mi opinión. ¿El cuello de botella cuál es? El cuello de botella son las plataformas de compra de publicidad. O sea, si realmente el gran esfuerzo, o económico al menos, de los partidos para trasladar información política pasa literalmente por plataformas de publicidad, los partidos a día de hoy siguen estando presos de las plataformas de publicidad. Siguen necesitando las plataformas, y las plataformas normalmente no te permiten que llegues con tu información y les digas, mira, yo tengo todo este perfil de mi votante natural, inclúyelo en tu plataforma y con esto, o sea, tú puedes definir muy bien cuál es el objetivo al que quieres llegar, pero ellos con ese objetivo te crean los perfiles y te permiten la compra, no sé si se entiende. O sea, cuando tú compras en Facebook, puedes elegir, creo a día de hoy, entre 23 elementos, y esos 23 tienes que cruzarlos con tu segmentado, con el segmentado que has hecho de tu público objetivo. Pero a la hora de la verdad, o entras dentro de esos 23 parámetros o no tienes capacidad de introducir nuevos elementos o elementos distintos, ¿no? Bien, esto se ve de una forma gráfica, por ejemplo, en el informe que os estaba contando de Donald Trump, ¿no? Donald Trump, en los 228.000 anuncios que realiza, se analizan uno a uno los contenidos que utiliza. Y en ello se ve de una forma muy gráfica cómo, en primer lugar, va seleccionando los temas a grupos muy específicos, porque tú en la librería de Facebook puedes ir viendo cuáles, a qué grupos iba dirigido cada uno de los anuncios, y la materia que publica en cada uno de los grupos. Lo primero que te das cuenta es que Trump, esto que voy a decir a lo mejor suena obvio, pero a Trump América le da igual. O sea, Trump cuando hace publicidad solo está buscando su público objetivo. Y las palabras que aparecen en su publicidad son, en este orden, los medios, entendido como el enemigo unificador, o sea, la palabra que más se menciona en los anuncios, en los 228.000 anuncios de Trump, son los medios, como concepto consolidado. En segundo lugar, inmigración, que nos puede parecer obvio, ¿no? En tercer lugar, este año nos puede parecer también obvio, impeachment. Cuarto, muy unido a impeachment, caza de brujas, que es otra forma de definirlo. O sea, es otra forma de definirlo en el lenguaje de Trump. En quinto lugar, socialismo. Y en sexto lugar, y esto no se entiende, creo, si no se sigue, Corte Suprema. Esto tiene otra lógica, en mi opinión, que es una segmentación muy específica de un tipo de votante que ha votado a Trump porque iba a cambiar a los, o sea, porque le iba a tocar nombrar a al menos dos magistrados de la Corte Suprema. Pero uno se da cuenta de dos cosas analizando este contenido. Que la publicidad de Trump va claramente a segmento, que está hiper personalizada, 228.000 anuncios. En esos 228.000 anuncios hay hasta 1.840 versiones distintas de algunos anuncios. O sea, el mismo anuncio cambia en el público o en el objetivo o en la imagen que usa o en las palabras que utiliza, siendo el mismo anuncio. O sea, para los que os dediquéis a la publicidad, hay 1.840 copies distintos para el mismo anuncio. Es, en mi opinión, brutal. Entonces, es claramente segmentado, es claramente, por decirlo de alguna manera, personalizado al grupo al que se ha realizado la segmentación. Y tercer elemento, que en mi opinión es clave, va muy dirigido a reforzar su núcleo duro, no a obtener nuevos votantes, a mantener activo lo que tiene, que en el fondo es la estrategia política básica de cualquier partido político en cualquier lugar del mundo, aunque ahora nos sorprenda un poco, ¿no? Bien, a este elemento, y ahora sí que son las 12, incluimos un segundo elemento que es la inteligencia artificial.
¿cómo introducimos la inteligencia artificial? Porque hacer todo esto de manera mecánica, de manera manual, llega un momento que resulta imposible, por decirlo de alguna manera. Cuanto más pequeño es el grupo, más trabajo te genera producir esta información. Pero ahora mismo es posible, y Trump lo está usando, a través de mecanismos de machine learning e inteligencia artificial, que esas 1.300 versiones, 1.800 versiones, te las generen directamente máquinas con un contenido en bruto que tú le has proporcionado. Tú le dices, el tema es este, el público es este, y las máquinas, a través de sistemas de machine learning que se van contrastando con los resultados de la publicidad, te van produciendo de manera directa y con diseño la publicidad. Claro, aquí empieza, o sea, ese sistema empieza a no tener límite, porque el límite humano, por decirlo de alguna manera, de creación de grupos y creación de mensajes, desaparece en el momento en que las máquinas te lo están tirando. En Europa, a día de hoy, parece que solo Salvini está utilizando sistemas similares. Pero lo de Salvini es brutal. O sea, cuando uno coge las imágenes de Salvini y empieza a ver, empieza a intentar ver hasta qué punto está utilizando inteligencia artificial, se da cuenta de que la base sobre la que se está trabajando es espectacular. O sea, es una base en la que se ha aprendido, o sea, en la que hay muchísimo conocimiento detrás para ser capaces de generar mensajes personalizados a públicos segmentados de manera automática. Y eso, en mi opinión, rompe absolutamente la lógica de la democracia, porque introduce un elemento que hasta ahora habíamos entendido como insuficiente, que es que aquel que tenga más capacidad técnica y, por tanto, más recursos económicos, tiene mucha más, o sea, tiene capacidad, podemos decir, casi absoluta de ganar las elecciones. Lo hemos visto con Bloomberg. O sea, Bloomberg en 2 meses ha multiplicado por 10 los gastos publicitarios de todos los demás candidatos a las primarias. Sin apariciones públicas, Bloomberg está hoy, según las encuestas, o el primero o el segundo en la lucha de las primarias, solo haciendo publicidad. Ayer fue su primera aparición en el debate de los demócratas. ¿Es posible que un candidato virtual, sin pisar la calle, sin aparecer nunca, sin dar una sola entrevista, a base de publicidad segmentada, acabe ganando una elección? A algunos recordaréis el capítulo 3 de la segunda temporada de... No, el capítulo 6 de la segunda temporada de ¿cómo se llama? De Black Mirror. Pero realmente era eso, ¿no? Bien, y por último introducimos el último elemento y ahora ya me callo, que es el elemento de la neurotecnología, ¿no? Si al Big Data, o sea, si la combinación entre Big Data e inteligencia artificial asusta un poco, cuando uno introduce la neurotecnología, por decirlo de alguna manera, la receta revienta. ¿Por qué? Porque la neurotecnología trabaja sobre aspectos del cerebro que cada vez se pueden conocer mejor. No sé si habéis leído hace, creo que una semana o no mucho más, una entrevista con Rafael Juste en el País, ¿no? Donde explica de una manera bastante extensa el proyecto Brain de Obama, donde él trabajaba las posibilidades de la neurotecnología y cómo, como consecuencia de eso, él se ha convertido en el gran abanderado de la necesidad de regular los neuroderechos a nivel internacional y a nivel constitucional. Entonces, él va explicando, entre otras cosas que a mí me han sorprendido, que, bueno, por un lado, explica el dinero que se está invirtiendo o que están invirtiendo las grandes empresas en desarrollar esta tecnología, ¿no? Que son 100 millones, 500 millones y va poniendo nombres. Pero por otro lado, empieza a explicar algunas de las cosas que se han conseguido, ¿no? Durante algún tiempo, cuando se utilizaba la neurotecnología en política, nos limitábamos a poner tengo 5 hijas y no sé cómo se llama esto. Esto es peligroso. Una diadema. Una diadema donde podíamos averiguar, por así decirlo, el sentimiento, si había odio, si había adhesión. Ahora mismo es posible reproducir las imágenes que se están reproduciendo, imágenes simples que se están reproduciendo en el cerebro. O sea, ahora mismo, con sensores en diademas, uno es capaz de ver, por ejemplo, si una persona está pensando en una cuchara, pone los ejemplos básicos, cuchara, gato, perro, cielo, mujer, hablar. Son algunos de los conceptos que consigues, entre comillas, conocer del pensamiento de otro. Y aquí es donde se cierra el círculo y con esto se cierra mi intervención. El Big Data y
la inteligencia artificial, entre comillas, son el gran enemigo de la intimidad o están o tienen en su límite la intimidad de las personas. El momento en que asaltan la intimidad de las personas, pues pueden actuar de manera, o sea, sin barreras, sin límites. En el momento en el que la neurociencia salta el elemento más importante de la intimidad de la persona, que es lo que pensamos, o sea, lo más íntimo que tenemos las personas, no son partes de nuestro cuerpo, es en el fondo lo que estamos pensando. Eso es lo más sagrado, en mi opinión, lo que más deberíamos proteger. En el momento en que es posible saltar esa barrera e introducimos la inteligencia artificial y el Big Data, el campo se queda plano y sin barreras. Y, por tanto, las posibilidades de la política o las posibilidades de influir en el comportamiento electoral de las personas a través de la tecnología pasan a ser infinitos y, en mi opinión, tremendamente preocupantes. Para su tranquilidad, creo que en el mundo político a día de hoy estamos años luz de conseguirlo, pero no es que no sea posible hacerlo. Muchísimas gracias por su paciencia. Bueno, muchas gracias, Rafa, por la sugerente, interesante, inquietante conferencia, porque creo que has abordado muchas cuestiones clave, además muy bien ordenadas, para acabar de configurar un mapa, ¿no?, de los principales retos que se plantean con el Big Data y la política, ¿no?, a diferentes niveles, ¿no? Rafa, ¿te parece? Había previsto un turno de intervenciones, pero prefiero reservarlo al final de la mesa redonda. Te pediría, por favor, si puedes quedarte con nosotros también en la mesa redonda, e invitaría a los miembros de la misma. Vamos a hacer un cambio de ubicación y de personas, digamos, aquí al frente. Yo voy a dejar la mesa libre, pero antes quiero presentar al moderador. Es Néstor Tejero, es CTO de Naveler, que es una empresa dedicada al Big Data y para la inteligencia política. Néstor es matemàtic, enginyer informàtic per la Universitat de Barcelona, desenvolupador de software en diverses empreses, i ha estat professor associat de la Universitat de Barcelona, ha adquirit experiència en diferents països i ha treballat en diverses especialitats informàtiques, tractament de dades, i vam demanar també que ens acompanyés per moderar la taula rodona, en la qual també ens acompanyarà la Immaculada Renera i després també la Berta Bertet, que ell mateix ens va presentar. Fem el canvi de titulars, un tema operatiu. Canvi de noms. I Rafa, si ens quedes con nosotros para hacer el debate. Molt bé, gràcies. Hola, bon dia. Moltes gràcies per assistir en aquesta jornada. Jo estaré aquí, com m'han dit, de moderador. Primer de tot presentaré les dues persones que tinc aquí al costat meu i faré una petita introducció i després passarem a fer un debat. Per començar, tenim aquí una Immaculada Renera, que és llicenciada en Dret i Tècnica Superior en Relacions Públiques i Comunicació. És directora general de Christian Co. per Espanya i Portugal, en el món hoteler. Per si és aquí, és sobretot perquè és vocal de la Junta de Més Democràcia i té un màster a la Singular University. Després tenim la Berta Barbet, que és politòloga per la Universitat Pompeu Fabra, és a dir, d'aquí. És doctora en Polítiques i Relacions Internacionals per la Universitat de Leicester, així com màster en Comportament Polític i Opinió Política. És actualment investigadora postdoctoral en el Departament de Polítiques i Dret Públic de la Universitat Autònoma i és editora de Politicon i col·laboradora habitual de diversos mitjans de comunicació. Aleshores, tal com ha assenyalat molt interessantment en Rafael Rubio abans, els avenços en extracció, transformació i càrrega de dades, juntament amb la massificació de les xarxes socials i interaccions públiques, han fet possible en els darrers anys que hi hagi una quantitat ingent d'informació de tot tipus. Dades ordenades, desordenades, en fi, el que diem Big Data, no? La política no ha estat aliena a aquest boom, encara és un poc enrere, però no hi ha estat aliena, i des de fa uns anys utilitza la tecnologia com una eina més per inspirar programes polítics, auditar canvis o fins i tot dirigir campanyes electorals. Però sobretot, o especialment, es desenvolupen moltes polítiques socials en base a patrons que es troben en les dades. Per xerrar de Big Data, esclar, i política, a tots ens fa pensar, com han dit abans, amb Cambridge Analytics, polèmiques de Facebook, desinformació, usos fraudulents, etc. Però realment ha de ser així? Ha de ser Big Data i política només símbol de frau? El 2013, la revista de l'Institut de Tecnologia de Massachusetts, el MIT, va titular la seva revista amb un "El Big Data salvarà la política", va dir. Ara bé, 5 anys més tard, es veia
més pessimista i va passar a titular «La tecnologia està posant en perill la nostra democràcia». El Big Data ens ofereix grandíssimes oportunitats per poder visualitzar més ràpid que mai tendències, necessitats, canvis que un polític ha de saber conèixer i incorporar. Quin futur té tot això? Tenim amb nosaltres na Immaculada Renera i na Berta Bertet per debatre sobre tot això. Imma, venia per aquí. Tots els sistemes democràtics i autoritaris volen tenir el control de l'opinió ciutadana. Avui mateix llegia a La Vanguardia un titular que deia que la guerra per les dades industrials comença ara i Europa serà el principal camp de batalla. Quin efecte pot tenir aquesta lluita pel control de dades dels ciutadans? Jo crec que ja està tenint efectes. De fet, crec que no en som conscients encara, però ja estem vivint aquesta nova guerra, que és la tecnològica. Es parla molt a dia d'avui d'aquesta guerra comercial, en teoria, entre Estats Units i la Xina. La guerra no és comercial, és pel control de les dades, especialment en aquests moments pel control de les autopistes de la informació, que són aquesta tecnologia 5G que es vol implantar i que té com a conseqüència, per exemple, doncs, que el Donald Trump la setmana passada agafi el telèfon i truqui al primer ministre anglès per diguem-ne, fer-li una gran bronca, diuen, perquè ha escollit a la xinesa Huawei per implantar la tecnologia 5G al Regne Unit. No? Llavors, aquesta és la lluita de debò que estan tenint les grans potències amb noves tecnologies, que en aquests moments són principalment els Estats Units i la Xina, en qüestions d'intel·ligència artificial, big data, algoritmes, etcètera, que té un tercer país que és Rússia, que segurament, bueno, en aquests moments la Rússia pot apretar quan vulgui, no?, aquest botó de la desconnexió tecnològica dels seus habitants. No? Llavors, hi ha diverses teories. Hi ha una conferència que va fer el Hariri Yuval a Davos, ara fa pocs dies, que és molt interessant i que recomano que escolteu, si podeu. I és que les desigualtats que també estan creant les noves tecnologies per l'accés o desaccés a aquestes noves tecnologies a nivell social són molt importants i llavors això pot conduir a una realitat que sigui d'una mena de hubs amb persones i empreses amb molt accés a les noves tecnologies, de manera que tindran un control molt important sobre la resta de ciutadania que pot acabar quedant-se convertida en colònies de ciutadans dels quals s'extreuen dades. Jo dissenteixo una mica amb el Rafa quan ell diu que la política encara no pot arribar a aquest control, diguem-ne, de l'opinió de la ciutadania. Tenim l'exemple, és veritat, de Cambridge Analytica i de tota, i els matemàtics com tu sabeu quin és el poder, diguem-ne, de poder segmentar la ciutadania, no? I aquest poder és molt important. Ell donava l'exemple també d'aquests anuncis que feia el Donald Trump i d'aquesta segmentació que ja ha fet. És a dir, que la política sí que ha arribat ja aquí. Potser encara no té tots els mitjans. En el cas de Cambridge Analytica, evidentment, és perquè darrere hi havia un poder econòmic que estava pagant que es desenvolupessin aquestes tecnologies, però les tecnologies ja les tenim. No? Llavors, quin és el paper, o quin podria ser el paper d'Europa, que en aquests moments és terreny de ningú quan a noves tecnologies disruptives, perquè no en té? I jo crec que Europa, amb aquesta llei de protecció de dades, no deixa de ser una mena de paradís a nivell mundial pels ciutadans i per la seva protecció, i crec que aquest és el camí que hauria de continuar explorant Europa i potser anar fent camí també en qüestions de ciberseguretat, de desenvolupar més les tecnologies que tenen a veure amb la protecció dels ciutadans. Clar, perquè actualment el problema que es troba a la Unió Europea és que així com els Estats Units tenen les grans companyies i la Xina també, la Unió Europea no en té, no? No en tenim. No en tenim. Aleshores, hem de jugar amb el que puguem, ara mateix amb la llei del 2016 de protecció de dades, per empènyer el món cap a aquest camp. Quins és que si no, és que jo crec que si no, és que crec que si no anem aquí, el que estem veient a dia d'avui és que la diferència entre règims autoritaris i democràcies, en funció de quin sigui el lideratge, s'està escurçant. És a dir, la manera de fer del senyor Trump, la manera de fer del dirigent del president xinès en aquests moments, aviam, té alguna diferència, i és que en aquests moments als Estats Units encara hi ha una legislació vigent que tothom pensava que no, el sistema polític americà aguantarà algú com el Trump. El Trump està començant a desmuntar aquest sistema polític democràtic als Estats Units i estem veient signes, no? Llavors, esperem que el sistema aguanti perquè és molt fort. La Xina no ho té, és un règim autoritari que crea una plataforma que es diu WeChat, que és el sistema de comunicació dels seus ciutadans, a canvi
d'aquest sistema de comunicació, els ciutadans renuncien completament al control de les seves dades, que saben que estan en mans del govern, que és autoritari, i a més, el govern desenvolupa totes les aplicacions que la ciutadania va demandant, perquè a més té la tecnologia per desenvolupar tot el que la ciutadania demana. Llavors, bueno, és una renúncia total a la protecció de les teves dades i és el que està intentant entrar, perquè sap que aquesta és la carrera tecnològica. I en el moment en què els governs puguin controlar totes les nostres dades, això també és una teoria del Yuval, però jo hi estic força d'acord, ja no caldrà enviar exèrcits per controlar les poblacions, perquè amb les dades, amb les prediccions que fan les dades, com deia el Rafa, Facebook sap molt més qui som que nosaltres mateixos, la qual cosa és bastant trista. Però en realitat aquesta predicció que pot fer dels nostres comportaments, aquest és el perill, no? I aquesta és la guerra i aquest és el control. Bueno, i ja deixo perquè m'enrotllo, perdoneu. No, faltaria més. De fet, tot això sempre sobrevola tot aquest tema a les fake news, com la informació que tenim, que deixem de tenir, si és certa, si no és certa. Des de la campanya d'en Trump amb tanta fake news, ha passat uns anys, hi ha hagut moltes iniciatives en aquest sentit de fact-checkers, de verificadors, amb resultats desiguals, o vegem. El tema és, Berta, quin és l'estat actual de les fake news? És a dir, encara surt a compte per un polític fer una fake news o diguéssim que ja hem passat de fase perquè ja ho utilitza tothom, com explicava en Rafael Rubio? Crec que surten bastant a compte. A veure, has de tenir una bona fake news, però surten bastant a compte, em sembla. El tema de la desinformació, que m'agrada bastant més que fake news, perquè ja moltes vegades l'ús de fals implica que hi ha moltes coses que no són falses, simplement estan descontextualitzades, que generen una espècie de debat molt estrany de si és cert o no és cert, que crec que és molt més fàcil parlar de desinformació com a fenomen i el problema de la desinformació que de fake news en específic. Jo crec que, evidentment, la desinformació, com molt bé ha explicat el Rafa, de fet, té un espai per circular, no sé si d'una manera més ràpida, perquè jo no estic molt segura que a les places i als mercats, abans de les noves tecnologies, el contingut de la conversa fos molt fact-checkable, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, jo que de les fake news me n'entero perquè la meva mare em truca esverada per coses que li dic: mama, no, sisplau, de veritat, prou. Doncs no estic molt segura que abans estigués especialment millor informada. El que sí que és cert és que ara arriben més lluny i poden arribar a espais on abans no arribaven, perquè com explicava el Rafa, tot el tema de la segmentació permet que gent que normalment a la plaça hagués sigut una minoria i per tant hagués sapigut una mica que la seva visió era la que era i no una altra, de cop i volta pugui rebre una informació concreta, que li reforça el pensament, pugui anar en un grup on hi ha molta altra gent que pensa igual que ell, i això evidentment genera un fenomen diferent del que generava a la plaça, on al final d'alguna manera, encara que la informació no fos certa, hi havia com una mica més de varietat. I aquest fenomen, el gran problema de la desinformació és que la desinformació funciona perquè ressona bé en la ment de certes persones, i una vegada una informació ha sonat bé o ha tingut sentit o ha tocat en alguna espècie de por o d'emoció forta que tinguessin, és molt difícil desactivar aquest efecte. Tenim molts estudis que demostren que si tu li dius als ciutadans, i hi ha un estudi molt ben fet a França, en el que els explicaven als ciutadans francesos que la majoria dels refugiats que venien eren homes que venien a buscar feina, no? Que venien per motius econòmics. I després els deien: aquesta informació que t'hem donat és falsa, la proporció d'homes i dones és aquesta i el 90% venen perquè en els seus països hi ha guerra. I el que trobaven és que la gent a la que l'havien corregit la informació sabia dir bé: no, la majoria no són homes i no venen a buscar feina, però el percentatge de vot a Le Pen era el mateix, haguessis corregit o no haguessis corregit, perquè estem parlant d'informació que el que fa és ressonar amb emocions que té la gent, el que fa ressonar amb sensacions i amb una situació de frustració, de ràbia, que està present especialment en certs col·lectius
I, per tant, és molt complicat que una vegada aquesta gent li ha reforçat aquesta emoció es pugui desactivar. I, per tant, totes les lògiques del fact-checking i totes les lògiques d'explicar per què la informació donada és falsa i quan ens dediquem a explicar per què les dades que dona Santiago Abascal sobre el percentatge de delinqüents que són homes estan manipulats, etc., està molt bé, i la gent que no tenim certa por o no tenim aquesta sensació de que alguna cosa està molt malament en el nostre entorn. En aquesta gent ens va molt bé per tenir la dada correcta i tenir un debat superinteressant explicant això, però a la gent a qui Santiago Abascal està parlant, a la gent a qui Santiago Abascal sap que li farà por aquesta informació, li funciona perfectament. Fins i tot si no es creu les dades, li serveix per recordar-li aquesta por i li serveix per generar-li un estat anímic que els porta a actuar de certa manera. D'acord, seria realment la democràcia de les creences, no?, que deia en Rafa abans. Quines iniciatives, què se detecta actualment com per poder combatre? És a dir, si es va al sentiment, realment el sentiment, la creença, s'arrela molt més a baix que no una idea, que sempre és debatible. Què pot anar una altra vegada a la creença, al nucli, per poder desterrar aquestes males informacions, per així dir? Jo soc una mica escèptica en que el que teníem abans no fossin també bastant creences. El que passa era que eren unes altres creences i, per tant, ens generaven... O sigui, crec que aquí hi ha dos temes. El primer lloc és que abans seguíem actuant per creences, però teníem espais, que jo crec que és el gran problema de les noves tecnologies i l'algoritme en la política, és que, com deia el Rafa, Bloomberg pot fer una campanya sense posar-los al carrer, però sobretot que la campanya que fa Bloomberg no té cap tipus de mecanisme d'agregació de preferències. És a dir, a tothom li diu el que vol sentir i és impossible entendre com això agruparà un país que té no sé quants milions d'habitants, 400, no? O sigui, que la gent viu constantment reforçada en el que ell pensa i no hi ha cap tipus d'exercici, les xarxes socials encara no han generat un espai on l'exercici sigui tots pensem el que pensem i està molt bé, però hem d'agregar aquestes preferències i quan agreguem aquestes preferències haurem de despersonalitzar el missatge, és a dir, la política pública que surti no podrà ser igual de personificada perquè el govern només pot ser un i només pot fer una cosa. Aquest és un primer repte, que és com les xarxes socials han fet entrar en crisi el pluralisme, però que jo crec que ja estava. I després hi ha l'altre problema, que és que ara ens trobem en el que les creences, no crec que hi hagi més creences i siguin més viables, el que crec és que les creences són més negatives i més confrontades amb el que havíem considerat que era un bon model de convivència. I jo crec que això té una causa, segur que té moltes causes que tenen a veure amb com la informació influeix i la ment humana, però mira, jo l'altre dia, aquest cap de setmana de fet, vaig atrevir-me a veure la pel·lícula de Brexit de HBO, que és una cosa que havia sigut molt reticent a fer perquè jo vaig viure molt el debat del Brexit i amb les simplificacions del que va ser jo em posant una mica nerviosa. I vaig descobrir que no, que està molt ben feta. I hi ha un moment que em sembla clau, perquè a més ressona molt bé amb una cosa. Jo, quan parlava del Brexit, deia... Jo mai faig prediccions i des d'aquell dia ja no faig ni prediccions condicionades. Jo deia, jo no sé qui guanyarà, però si la participació és alta, és molt més probable que es quedin. Perquè el normal era que si la participació era alta volia dir que participaven els joves, que són aquest col·lectiu que es mobilitza davant del moment i per tant sortiria a Brexit. I va resultar que va ser una participació històricament alta i van marxar. Hi ha una escena de la pel·lícula en la que Cummings està parlant amb el senyor del Cambridge Analytica, que en el seu cas no era Cambridge Analytica, però era una empresa que feia el mateix, i li diu una cosa que jo crec que és molt rellevant. El Cummings li diu... És que ells, com que són el govern, tenen les dades dels votants i hem d'aconseguir poder actuar com ells. I el senyor de l'empresa li diu, no, és que nosaltres tenim 3 milions més de dades que ells no tenen perquè hem aconseguit trobar potencials votants que no han votat mai i, per tant, tenim una bossa de 3 milions de persones amb les que els partits no havien contactat durant dècades. I jo crec que aquí hi ha un problema que és bastant més greu que si les creences són o no. El problema és que estem reincorporant
en el procés polític a gent que té una visió molt negativa del procés polític perquè portava anys fora del procés polític, perquè portava anys en què el procés polític, els partits polítics, les institucions no hi contactaven i en vivien absolutament allunyades. Llavors aquesta gent evidentment entra no només amb les seves creences i amb les seves emocions, a més entra amb unes emocions absolutament negatives i molt complicades de gestionar per la resta. Però no estic molt segura que es deixin portar més per les emocions del que s'està portant altra gent, ni que es deixin portar més per les emocions del que es portava altra gent. Al final, Felipe González guanya el 92, 92 no? No, la del Bulldog. 93. Guanya amb una campanya absolutament emocional. No hi ha, el Bulldog no està donant un missatge especialment d'idees i de debat productiu. No? Jo crec que les emocions sempre hi han sigut. El tema és com les actuals emocions suposen un repte. Jo crec que suposen un repte perquè són emocions molt negatives i suposen un repte perquè són, o sigui, perquè hem generat un sistema de comunicació en el que només legitimem les emocions i mai intentem explicar que no són les úniques amb les que s'ha d'estar. I de fet suposo que amb això juga molt el tema de la polarització realment, no? És a dir, una informació moderada tendeix a passar més desapercebuda que una que... No passaràs. Que una que pugui fer un tuit molt viral, etcètera. Jo crec, si em permeteu, que hi hem d'afegir un altre factor amb aquesta equació que estàs fent tu, que hi coincideixo. Crec que és el factor que ens ha portat sobretot les xarxes socials, que han anat molt ràpid en els últims anys en quant a evolució, que és la diversitat. És a dir, és una diversitat que ja existia al món, però que de sobte les xarxes socials posen molt paleses. No? Vull dir, abans parlàvem d'homes i dones, ara tenim multiplicitat de gèneres i tots estan aquí, els hem de reconèixer, els hem de tractar i la política s'hi ha d'adreçar a tots. No? Llavors, aquesta diversitat, que és real, però que de sobte ens la trobem, amb aquest accés d'informació, amb uns ciutadans que no estem preparats encara per digerir tot això, perquè no ens han educat a digerir tot això. No? Jo sempre dic també que el nostre mòbil i les nostres xarxes són com un nen petit i els eduquem nosaltres. Si no, però fer aquesta educació quan tu mateix no saps digerir tot això, llavors la política està digerint també que aquesta diversitat porta en moltes ocasions en països amb multiplicitat d'opcions polítiques, com pot ser Espanya, a que entenguin que cap d'ells assolirà segurament mai més enllà del 30% dels vots. Llavors aquesta lluita és fratricida perquè els percentatges mínims poden fer canviar els resultats. Llavors ara s'ha ampliat, com que hi ha més diversitat, també hi ha més partits polítics que representen millor aquesta diversitat. Llavors ara la lluita, diguem-ne, és ferotge, perquè aquesta diversitat comporta, bueno, doncs que és, i a més tot això en aquest context que dic, no? Que ni tan sols nosaltres encara tenim la capacitat suficient com per entendre, i això li ajuntes la intel·ligència artificial, i tu que ets científic, em diràs si tinc raó o no, que està aprenent sola i els científics no saben com aprem sola, saben què aprèn, però no són capaços de determinar de quins mecanismes, com està fent aquest aprenentatge, no? Però el cas és que la intel·ligència artificial l'alimentem nosaltres. Llavors, nosaltres farem aquest bon o mal ús, no? I la política farà aquest bon o mal ús. És cert que ara s'adrecen a persones que potser estaven molt allunyades, però és que ara s'han d'adreçar a un conjunt de molta gent jove que encara està més allunyada, és a dir, és la falta de confiança en la paraula del polític, en què no complirà el programa i en què és igual el que digui avui, perquè demà diu el contrari, i ni una cosa ni l'altra, no? I els polítics s'enfronten amb aquest dia a dia que han de gestionar, que és molt complicat perquè és absolutament transversal per lo que fa a la governabilitat, i clar, gestionar tot això es fa molt complicat, la política es torna molt curtplacista d'intentar resoldre tots els pollos, amb perdó, que van sortint cada dia, i oblida aquest pensament a llarg, que és el que la ciutadania també enyora i que és el que critica, no?, vers la política. Llavors, clar, tenim un còctel amb molts factors, amb tants factors que requereixen d'un expertís que jo no sé si ningú té a dia d'avui realment. No, asumiendo el análisis, que yo creo que es súper correcto, añadir solo una cosa sobre los elementos de lucha contra la desinformación, porque yo soy muy escéptico con las herramientas de fact-checking,
En gran medida porque luchan contra esta lógica de la hiperconexión, ¿no? O sea, cuando mi madre quiere saber si una cosa es verdad o no, no acude a Neutral, me pregunta a mí o a mi hermano o a mi hermana, no sé si me explico. Y la gente cuando ve en Facebook una banderita avisando de que determinado contenido es falso por algo o porque viene de una fuente no fiable, en el fondo, lo primero que mira no es la banderita, es quién ha subido ese contenido. Y si lo ha subido Pepe, evidentemente Pepe es mucho más fiable que Facebook por definición, en cuanto que a Pepe le conozco y a Facebook no, no sé si me explico. Y esa lógica es muy difícil de vencer. Si a eso le añadimos el fenómeno, en mi opinión, de que las plataformas de fact-checking, yo no digo que sea fácil hacerlo, pero se han acabado arrinconando con una perspectiva ideológica muy concreta que ha acabado utilizándose como si fuera un medio de comunicación más, entre comillas, y que a la hora de la verdad han pasado a formar parte del debate político de las fake news y, en gran medida, sin reducir nada a su exigencia, han acabado, en mi opinión, hoy en día forman parte del paisaje político. Es uno más, es una herramienta más. Y hoy Ana Pastor decía, escandalizada en Twitter, un partido político que por primera vez ha retuiteado a Neutral porque le hacíamos un fact-checking a la oposición, o sea, a otro partido. Y decías, hombre, claro, pero, y te sorprende que quieres que se retuiteen cuando, o sea, pero me parecía sorprendente. Porque yo no he seguido preguntándome, pero a lo mejor es la primera vez que le hacen un fact-checking a ese otro partido. No creo que sea verdad, pero me ha llamado mucho la atención la sorpresa, porque a día de hoy ese es el pan nuestro de cada día. O sea, no sé si me explico. Es que han pasado a formar parte del paisaje político. Por ser optimistas, leía la semana pasada un paper que creo que se ha publicado hace poco de la Universidad de Harvard, donde hablaba de la prevención en lugar del intentar resolver a posteriori, ¿no? Y contaba un experimento hecho en 4 idiomas, con juegos, en el que hablaban de la lógica de la vacuna, ¿no? Es decir, poner un poco de desinformación para generar los anticuerpos que permitan luego luchar contra la desinformación. Entonces, era un juego en el que los jugadores, se convertían en desinformadores. Entonces, empezaban a entender la lógica que el desinformador tiene que utilizar para desinformar. Entonces, los resultados, y parece que estaba bien hecho, es que aquellos que estaban sometidos al juego, una vez acabado el juego, tenían un 20%, creo, no recuerdo el porcentaje exacto, pero tenían un porcentaje superior a ejercer, o sea, a aplicar mentalidad crítica a la información que recibían a partir de ese momento de la que tenían antes de haber empezado a jugar. Yo creo que en parte la cosa va de eso, o sea, todos nosotros que somos especialistas en algo pequeñito, cuando leemos información en los medios sobre nuestro campito, por pequeño que sea, siempre decimos, joder, como toda la información esté tan mal orientada como esta, tenemos un problema. Y a partir de ahí empezamos a leer los medios de otra forma, no sé si me explico. O sea, siempre que un tema del que sabemos algo aparece en los medios de una forma desorientada, que suele ser lo habitual, al menos en mi campo, que son los lobbies, pero uno a partir de ahí empieza a leer con espíritu crítico todo lo que lee en ese medio de comunicación, pues quizá por ahí va el camino. ¿Eso se puede ampliar a nivel general en la opinión pública? Pues no lo sé, es la vía educativa y esto que se llama la alfabetización digital, pero... Sí, jo estic molt d'acord amb això, que ja és més fàcil prevenir i és més fàcil ensenyar-li a la gent a pensar críticament i a pensar exactament amb les conseqüències del que pensa i aquestes coses que explicar-li a la gent que s'equivoca, perquè a més hi ha una cosa que és absolutament natural i és que quan tu a algú el que li dius és creure això és d'idiota, que és una mica el que ve a dir moltes vegades el faig aquí, això li genera totes les barreres de protecció i jo als meus alumnes sempre els dic el motivated reasoning, que és la lògica aquesta segons la qual quan una informació ens agrada l'acceptem de forma crítica i quan no ens agrada busquem motius per expulsar-la, es dona més en la gent sofisticada que en la no sofisticada perquè requereix coneixements. I jo sempre explico, quan jo llegeixo un paper que va perfecte amb el que jo estic escrivint, moltes vegades em llegeixo l'abstract i el cito. Quan jo llegeixo un paper que va en contra del que jo dic i em desmunta la teoria, entro i busco les dades i em dic, no, i això al final és naturalesa humana i no podrem lluitar contra això. Jo crec que la gran lluita contra la desinformació passa per ensenyar a pensar críticament, ensenyar a pensar d'una forma una mica més productiva i després per entendre
per què a la gent li costa de creure coses que a nosaltres ens semblen evidents. Per exemple, paradigmàtic, no? La gent segueix sense creure que la immigració tingui un impacte econòmic en l'economia. Li ensenyem dades i dades i dades i no creu. Potser és que en la seva vida es nota molt poc aquest impacte econòmic. Potser necessitem posar-nos en la pell de l'experiència vital de la gent i sense negar el que diuen les nostres dades, entendre que a vegades la realitat és una mica més complicada i entendre gestionar aquesta realitat i entendre els reptes que suposa per la vida de certes persones la immigració. I hi ha altres formes de comunicar la mateixa informació sense generar-li a la ciutadania la sensació de això no pot ser veritat. I hi ha moltes més formes, perquè a més els científics tenim la teoria que les dades són irrefutables, però a la gent moltes vegades li entra molt millor moltes altres coses. Li entren millor les imatges, li entren millor les històries, li entren millor les experiències amb la ciutadania, li entra millor que li digui la veïna que li digui l'expert de Harvard, i entendre exactament tota la lògica que està portant a un seguit de gent a creure's coses que no són certes i que hem d'acceptar que no són certes, però també hem d'entendre per què ells els semblen que sí que ho són, perquè no són, la gent no vol estar enganyada per si. Hi ha una lògica que els ha portat a creure que és impossible que la informació que els està donant el mitjà de comunicació de torn, el partit de torn, sigui la que és vital, perquè no quadra amb la seva experiència vital. I fer tot aquest esforç com a intermediaris de recuperar la intermediació per ajudar a entendre el món a la gent d'una forma que no sigui nociva és imprescindible. D'acord. És a dir, el que és innegable és que el Big Data és aquí i quedarà aquí, no? En el sentit de que tenim moltes dades, aquestes dades les podem utilitzar bé, les podem utilitzar malament, però realment serà qui es seguiran absorbint totes aquestes dades i hi haurà gent que les voldrà utilitzar bé o malament o totes les tonalitats que hi hagi per enmig, no? Avui comentava ahir per la Vanguardia que deien que la Unió Europea deia de crear un mercat únic de dades de cara a... Bueno, de poder-les gestionar tant per empreses públiques com privades. Com dèiem abans, la Unió Europea és entre dos focs, no? entre els Estats Units i entre la Xina o fins i tot Rússia, com mencionaves. Quins passos podrien fer-se en aquest sentit cap a l'Open Data o fins i tot, és a dir, tant en l'àmbit informàtic com en l'àmbit legislatiu? Jo crec que una mica seguint també la línia, no?, que apuntava la Berta, aquesta necessitat, aquest educar i fer-ho bé o fer-ho de la manera que considerem de manera majoritària correcta. Crec que tots en tenim la idea, però d'alguna manera no ho estem fent bé encara. I ens fallen coses, no? Perquè si no, no estaríem en aquestes circumstàncies. Lligant amb l'altre tema, i ara vaig a la teva pregunta, l'altre tema que deies de la immigració, és a dir, jo crec que la persona que vol creure que els immigrants que desitja o que ha decidit creure que realment el nombre d'immigrants l'està perjudicant, potser hem d'anar més a afinar aquesta realitat que l'envolta. Segurament, potser ni tan sols té cap immigrant al seu voltant, però potser el seu fill no té feina. I aquesta és la seva realitat, no? I aquest és el que la pot empènyer a pensar. Llavors, què pot fer Europa amb aquest... Jo crec que, seguint amb aquesta línia de l'educació, el primer que hem de tenir nosaltres és consciència de que som una font de dades, perquè és la manera en què podrem arribar a donar o no el consentiment de manera més coherent a l'ús d'aquestes dades, no? Jo em reconec una rara avis dintre del món que ens envolta, no llegeixo cap notícia de cap diari si abans no de cap diari online, si abans no deshabilito totes les opcions del que poden fer amb les meves preferències. I si no les puc deshabilitar perquè és una pàgina complicada, el que sigui, no llegeixo una notícia. Per què? Perquè vull controlar les meves dades. Quan l'iPhone em pregunta, i a més un dia se'm va acudir entrar en qualsevol diari digital, és igual, feu la prova i veure tots els partners que tenen. Eren més de 200. Amb empreses que jo pensava, hi són, sempre hi són. Llavors, jo faig això. Quan l'iPhone em pregunta, vols que et controli la teva freqüència cardíaca? Evidentment li dic no, thanks. O sigui, ni de conya.
Que em controlis les passes m'està molt bé, però la meva freqüència cardíaca, això ja són dades de la meva salut. A qui li vendran després? A les assegurances? A Espanya tenim un altre sistema, no? però als Estats Units no. Llavors, no sé. És aquesta educació. Hem de ser conscients. Ja comencen a sortir empreses que ja ofereixen la possibilitat de dir, escolta'm, tu em vens les teves dades i jo em faré un bonus d'elles i tu donaràs, o una part del benefici econòmic anirà doncs, en aquest tipus de projecte social o ecològic, etcètera, etcètera. No? Això està començant a sortir i hem de ser molt més conscients d'aquesta quantitat de dades que alegrement ja hem regalat abans per desconeixement, però que ara que en tenim major consciència, clar que s'han de fer canvis legislatius, però on? No? Perquè abans en Rafa ho deia, si aquestes dades acaben amb un servidor que està a no sé quin país, tant és que jo hagi dit sí o no. Llavors, clar, són, els problemes que encarem a dia d'avui són globals i les solucions han de ser globals i aquestes solucions globals requereixen uns acords de mínims que també han de ser globals. I aquí és on jo moltes vegades penso que això i aquesta diversitat és quan fa desaparèixer les barreres. No? I dieu-me naïf, perquè sé que ho soc, perquè també estic molt en temes de medi ambient, però al final tots vivim a la Terra i que jo sàpiga encara no tenim recanvi. Llavors, o comencem a tenir aquesta consciència de ciutadania global per buscar solucions a reptes que són globals i compartits, per buscar solucions que ho siguin, o bueno, doncs estem al mig d'aquesta, com bé deies, d'aquesta guerra tecnològica ara entre dos grans potències, a les que ja veurem qui s'afegeix, no? Però és que és el nostre futur al final. Llavors, què pot fer Europa? Evidentment, continuar regulant en temes d'educació, educar millor, però potser cal que ens creiem, no? Que som una Unió Europea i comencem a actuar de manera més unitària en temes que són, des del meu punt de vista, transcendentals pel nostre futur. I jo, com us deia abans, no? Aquesta fórmula que també diu el Harari Yuval, no? Qui controli les dades biotecnològiques, no només neurocientífiques, qui controli les nostres dades biotecnològiques, qui tingui la capacitat computacional per gestionar-les i qui tingui la resta de les nostres dades, és la fórmula ideal multiplicat el data, biologic data, computing capacity i data, és igual a aquesta habilitat per hackejar els humans. I això és un perill. Des del punt de vista polític i des de qualsevol altre punt de vista. Clar, aleshores fa pensar, i seria potser una pregunta per en Rafa, anem cap a una espècie de carta de drets informàtics de les persones? Un afegit a la Constitució que pugui validar drets i deures, però sobretot drets de les persones en aquest sentit? O sea, hay distintos modelos y se ha trabajado en ello, ¿no? Ahora, dentro del plan estratégico de la Secretaría de Estado, que depende del Ministerio, uno de los proyectos estrella es elaborar esta Carta de Derechos Digitales, pero el anterior gobierno también elaboró, dirigido por Tomás de la Cuadra, que es un catedrático de Derecho Administrativo que fue ministro, elaboró un primer informe sobre un boceto de proyecto en la misma línea de derechos. O sea, en mi opinión es relevante, es importante, porque realmente se generan una serie de retos nuevos y realmente hay una serie de derechos que estaban protegidos de manera genérica o incluso no estaban protegidos, que requieren una protección específica. Y que el mero hecho de incorporarlos a una declaración de derechos, incorporarlo incluso a los derechos de una constitución, refuerza esa protección y esa protección, en mi opinión, es determinante. Pero creo que también, y es un elemento que dejamos a veces un poco en segundo plano, habría que repensar los derechos en clave tecnológica. No sé si me explico. O sea, y ahí, yo insisto, creo que hay mucho más trabajo que en plantear nuevos derechos. O sea, o plantear nuevos derechos en el sentido de plantearnos hasta qué punto nos hacen falta nuevos derechos. O sea, yo creo que en gran parte lo que nos hace falta es revisar las declaraciones de derechos tradicionales en clave tecnológica, o sea, ante una sociedad distinta que afecta de una manera distinta a los derechos de las personas en todos los sentidos, ¿no? Hoy la entrevista esta que hablaba de Rafael Juste de los neuroderechos y que planteaba, él hablaba de 5, ¿no? Y hablaba de, o sea, hablaba directamente de la desigualdad como un elemento clave, que a lo mejor hemos asumido que el móvil acababa con la desigualdad en términos de acceso a Internet, pero claro, esto cuando estamos hablando de neurociencia se multiplica por 1000 y la brecha es mucho más determinante. Hablaba
evidentemente, de la privacidad en los términos de los que ya he hablado. O sea, sí, creo que sí, que la respuesta es hace falta repensar los derechos en esa clave y que la respuesta no es tanto. Porque yo siempre recuerdo lo mismo, y perdón si me extiendo un poco, pero creo que a pesar del tiempo que ha pasado, seguimos viviendo en dos mundos paralelos, que son el mundo digital y el mundo real. Entonces, ¿necesitamos una declaración de derechos digitales? Evidentemente no. O sea, los derechos digitales, por definición, en mi opinión, no deberían existir. Son derechos fundamentales que tienen una relación con lo digital, pero si son derechos digitales, tenemos un problema. Yo siempre cuento una anécdota, trabajando para el Ministerio de Asuntos Peruanos, de Asuntos Exteriores Peruanos, conseguí un récord mundial, otro, que era el de la primera queja diplomática por un tuit, no, por un retuit, que tiene más mérito. Retuiteamos a un periódico, al Comercio, que había pintado mal las fronteras de entre Chile, en la frontera marítima entre Chile y Perú, en un momento en el que estaba en el disenso en La Haya, y entonces me pasó una cosa que me ha servido siempre para ejemplificar esto, ¿no? Llega la ministra y me dice, bueno, ¿qué habéis subido? Digo, hemos retuiteado una noticia de un periódico. Dice, ¿pero de qué periódico? Entonces yo le decía, del Comercio. Dice, pero a ver, ¿dónde está? Y yo le enseñaba el iPad, que era lo que tenía en ese momento. Y me decía, no, no, pero el periódico. Y yo decía, ¿pero qué periódico? Dice, no, no, que quiero ver el periódico. Y digo, ¿y esto qué es? Y dice, no, un iPad. Entonces, creo que afrontamos los derechos digitales muchas veces en esta clave, o sea, en clave de eso es el iPad, ¿no? Eso no es el iPad, o sea, eso es una cosa real que tiene un impacto verdadero en nuestra vida y que es un impacto absolutamente transformador. Entonces, estamos tan acostumbrados a experimentarlo que me sorprende que en lo teórico sigamos estableciendo distinciones, no sé si me explico, y que sigamos planteándonos lo digital como un mundo aparte que, aunque nos cueste decirlo, muchas veces pensamos que es menos real. En política nos pasa siempre, ¿no? En política es, ha salido en internet o han tuiteado, dice, bueno, espera que llegue a papel, como si llegar a papel fuera un camino en sí mismo. Entonces, no, cuando llegue a papel nos lo tomaremos en serio, pero tú eres imbécil, o sea, estás perdiendo 3 horas de tu vida para tener respuesta porque no puedo darte el papel, o sea, porque hay que esperar a que lo impriman. No sé si me explico. Entonces, no, ha salido en papel. O sea, hoy en día, en los políticos y en los gobiernos, que las cosas salgan en papel sigue dándole un plus de legitimidad, que a mí por lo menos me alucina, pero bueno, no sé si he contestado a la pregunta. Sí. La inteligencia artificial sí va a necesitar derechos. Y eso hay que planteárselo en serio. Hay países que ya lo están haciendo, como Japón, pero eso sí que es un reto. Eso sí que es un gran reto que tenemos a futuro, porque, bueno, porque ya está ahí y porque va a requerir de derechos y de obligaciones. Clar, jo, aquí hi ha un tema que em resulta... No sé per què m'he passat... Sí. Sorry, eh? Cap problema. Estic escoltant a ti, entonces voy... Clar, hi ha hagut un tema que i enllaçant en tot això, jo com a informàtic o que sóc al món de la informàtica, sempre xerran de l'algoritme i es veu com el gran enemic, no? Com un, que em diuen a vegades al meu cap, que funcioni l'algoritme. I dic, bueno, és que l'algoritme no funciona, l'algoritme fa el que tu li dius que faci, no? Realment és un seguit de passos per arribar a un resultat. En el cas que treballem nosaltres, en Aveler, és agafar dades de mitjans digitals, xarxes, etc., per intentar tenir informació sobre el que es pugui estar xerrant. Aleshores, seguint amb aquesta idea de que no és una caixa negra que ho fa tot i ho fa d'una forma malèfica, ho pot fer, però no té per què ser així, m'ha agradat molt la menció que has fet d'un article d'Andrés Palop Boix, no? Deu ser, sobre que els algoritmes fossin públics, transparents o alguna cosa d'aquestes. No sé, podries desenvolupar un poquet aquest concepte? Vull dir, no era conscient jo d'aquest article, ja el cercaré, però vull dir que cap on podria anar això? O sea, el razonamiento es bastante lógico, entre comillas, es si esto es un elemento de valor público y que que aporta valor público en el proceso y que tiene unas consecuencias directas a la hora de definir políticas y de disfrutar de los servicios públicos, tiene toda la lógica que esos algoritmos sean transparentes. Él, de hecho, se centra exclusivamente en lo que podríamos denominar algoritmos públicos, o sea, en los algoritmos que utilizan los servicios públicos. Entraríamos en otra fase en la que él, en ese artículo, que es súper concreto, no entra, que es la publicidad del resto de los algoritmos, que es la gran batalla entre el derecho de la propiedad y la explotación comercial que se puede hacer de los algoritmos, que es, iba a decir la excusa, pero el motivo habitual para no hacer transparentes o para no transparentar los algoritmos y la necesidad de conocer por parte de la sociedad, como tú dices, cuáles son esos pasos lógicos
que se están siguiendo para llegar a la conclusión o para llegar al lugar al que llegamos, ¿no? Entonces, yo creo que eso es uno de los campos donde la transparencia tiene que, en mi opinión, atreverse a ir un paso más allá. Entonces, yo entiendo que el desarrollo de ese algoritmo puede, o sea, tiene un coste económico brutal y que, por tanto, de alguna forma, o sea, hay que tener en cuenta, no basta con decir, no, pues mala suerte, ¿no? O gracias, ¿no? Hay que tenerlo en cuenta. Pero que las consecuencias sociales que tiene eso justifican su transparencia. Lo estamos viendo, por ejemplo, en el terreno electoral, ¿no? O sea, que hay un momento donde la propia oscuridad, por decirlo de alguna manera, sin ser, pero genera una incomodidad social que acaba abonando un terreno de desconfianza que acaba produciendo, entre comillas, el rechazo a la política por la pura ignorancia. Es decir, ¿qué ha pasado? O sea, bueno, por poner ejemplo, el domingo pasado fallaron el 80%, según algunos, de las máquinas de votación en unas elecciones locales en República Dominicana. Y llevan 3 días en la calle reclamando, que no sé de quién son, esto aquí habría, no he dicho nada, pero que la hora de la verdad es que la gran pregunta es que, como nadie sabe qué había detrás y parece que nadie ha podido mirarlo, cosa que yo creo que no es del todo, o sea, que no es del todo cierto, pero que no son capaces de explicarlo, por decirlo de alguna manera, se genera una desconfianza brutal y acaba generando un estado de insubordinación democrática. Entonces, en mi opinión, como el riesgo es tan grande, es necesario dar respuestas y establecer métodos que quizás son intermedios, pero es necesario entrar al tema de fondo y dejar de pensar que la propiedad o el beneficio económico es el único criterio para justificar la no transparencia de esos algoritmos, ¿no? Sí, es que yo de fet crec que a vegades ens passa i a més és una cosa que no ens ha passat en aquesta revolució tecnològica, és una cosa comú a totes les revolucions tecnològiques. Hi ha una revolució tecnològica que sembla que ens apunta a un món concret i sembla que en aquest món concret no, la política ja no pot tenir la seva veu, no pot dir, no, mira, està molt bé això, però no. Llavors hi ha un primer moment en el que sembla que o estàs en contra de la revolució tecnològica o l'acceptes com és. I jo crec que tots els canvis tecnològics al final han acabat requerint que la política hi tornés a entrar i tornés a dir, vale, però regulat així, vale, però controlat així. I jo crec que el que ens falta encara molt, i té moltes dificultats, perquè una cosa que m'agradava molt, i porto tota l'estona pensant qui ho va dir, no ho recordo, però el problema de les xarxes socials és que han privatitzat l'espai de debat. L'espai de debat, de cop i volta, està en empreses privades, com són Facebook, com és Google. I llavors, hi ha aquí un repte, però això no implica que la política, la política entesa com la forma en què nosaltres ens organitzem i decidim on està el poder, no tingui la capacitat de dir acceptem la tecnologia però sota aquests paràmetres. Jo crec que hi ha un procés, i és normal que estigui costant una mica, però hi ha un procés de dir, pues acceptem els algoritmes però els volem transparents, acceptem les xarxes socials però volem que se'ns expliqui, no? Que se'ns expliqui com, no sé, jo, saps? O sigui, jo que soc bastant descuidada amb tot el tema de les dades i Google sap de mi, si la gent té 5.000, Google em té localitzada 24 hores 7 perquè jo vaig amb Google Maps a tot arreu, però a mi, per exemple, el dia que Twitter va decidir posar-me la informació només de la gent a la que jo retuitejava i feia likes. A més, estava començant amb una persona, amb la qual cosa només m'apareixien assistits tota l'estona, que pensava, de veritat, acabarem entrant en crisi. Pues a mi aquest ús de la meva informació em sembla abusiu, no? Llavors, el poder dir, per això sí, però per això no, i tu, recuperar el poder, jo no tinc problemes en generar dades, però sí que m'agradaria tenir la capacitat de controlar una mica, no jo, no necessàriament jo, com a societat poder dir per què vull que les utilitzin i per què no vull que les utilitzin. Sí, exacte, que és una mica el que comentava abans, i tu sí, has de tenir el control, i la societat també, i moltes vegades jo crec que, a mi m'agrada moltes vegades distingir entre política i governança, jo crec que ens falta molta governança, i aquests temes són globals i exigeixen una governança global, i la política, diguem-ne, per mi, evidentment està relacionada amb la gestió i amb el poder, molt relacionada amb les ideologies, i la governança potser per mi és un concepte més global de donar resposta a una sèrie de reptes, no? que són globals, i crec que des d'aquest punt de vista estem una mica mancats de governança, i potser una mica massa
atacats, per dir-ho d'alguna manera, per aquesta campanya política contínua en la qual vivim, que segurament hem de normalitzar com a part del curs polític, no? Vull dir, el pas que anem i amb aquests equilibris polítics que són cada cop més fràgils donada aquesta diversitat, bueno, doncs hem de normalitzar potser aquesta contínua campanya política amb la que vivim últimament. Ojalà s'acabés, però em temo que no hi arribarem, això. Tenia alguna cosa més per aquí apuntada. Realment, comentava, bueno, realment això, no? La tecnologia canvia la societat, finalment la societat canvia la política i torna a començar, no? Que és el que deia en Rafa abans. Jo sé, tota l'estona tinc aquí un rellotge davant, que és d'aquests que té GPS i aquestes coses, que el duc quan venc aquí a Barcelona, i és un bon exemple de tot això, no? És a dir, això connecta amb una aplicació que es diu Strava, que quan corres te diu un mapa on has corregut, i és fantàstic perquè així jo descobreixo rutes per la muntanya. Però clar, això també va ser molt perillós perquè als Estats Units es va queixar, per què? Perquè aquesta aplicació cada any fa un mapa global de per on ha corregut la gent. I de cop van descobrir que, ostres, enmig d'Afganistan i enmig d'Iraq hi havia molta gent que corria. Resulta que eren els soldats d'Estats Units que corrien a les bases secretes. I, per tant, va ser un problema de seguretat bastant important per ells que va generar que aquelles dades les eliminessin. No? Aleshores, diguéssim que és per jo un exemple fantàstic de no tinc cap problema en compartir aquestes dades quan vaig a córrer, la resta del dia no el duc, però per un altre costat aquest vessant negatiu. El que sí que m'agrada és que actualment, i jo crec que aquestes polèmiques de Facebook i altres coses han ajudat, és que almenys aquí a la Unió Europea tu pots agafar i dir vull sortir d'aquest compte, vull eliminar les meves dades i no compteu amb mi mai més. No? Uh-huh. És a dir, crec que és un molt bon pas en aquesta direcció que està bé que s'hagi impulsat. Uh-huh. Què més? Quins passos més se us acudeixen? És a dir, igual que dèiem de l'algoritme, que hi podria haver un es podria demanar una oficina de patents d'algoritmes fins i tot. Què més podem fer? No ho sé, hi han exemples, no sé, per mi és complicat, eh? I crec que a Europa tenim un exemple que és un país que es diu Estònia, que és possiblement el país més ple de friquis al govern en quant a tecnologies que hi ha, no? Perquè el president d'Estònia s'ha envoltat d'un govern que coneix molt bé les noves tecnologies. Avui tu pots fer-te ciutadà d'Estònia, que et permet, a més, votar amb determinades decisions que es prenen al país. Han decidit posar tota la seva base de propietat a blockchain, perquè van veure el que va succeir a Haití i van decidir això a nosaltres no ens passarà, llavors bum, fem servir blockchain, i és un país que, a més, és seguit per altres països en quant a noves tecnologies. No? És un país que crec que està creant un clúster, un hub d'atracció de noves empreses tecnològiques, que bueno, podia ser un bon model, no? Per Europa, jo crec que Europa ha de continuar per aquest camí de protegir les seves dades, malgrat que estan protegides aquí i potser no en altres territoris, no? Però jo crec que passa indefectiblement perquè la Unió Europea continuï protegint les dades dels ciutadans i passa indefectiblement perquè la política entengui la importància d'aquesta protecció, i passa també perquè nosaltres com a ciutadans assumim les nostres responsabilitats com a ciutadans que podem ser hackejats, no? Intentar, jo sóc molt positiva, perquè a mi les noves tecnologies m'agraden molt, perquè veig totes les avantatges de tots els problemes que poden solucionar, no? Llavors no vull ser negativa, però crec que hem de prendre consciència també senzillament i actuar en conseqüència i no posar-los tan fàcil aquest hackeig que poden fer de les nostres dades, no? Llavors jo aplicacions cada vegada em faig servir menys, per ser honesta, perquè vull evitar convertir-me en un feeder, diguem-ne, d'informació a canvi de res. De fet, abans comentaves la pena, no?, que el Mobile World Congress no celebri enguany, perquè representa un bon contrapès en aquest sentit. N'hi ha tres a tot el món. Es fa a Barcelona, en teoria, que és com terreny neutral, no?, perquè es fa una a Singapur, on no hi van els americans, es fa una a San Diego, als Estats Units, no me recordo quina ciutat és, i allà no hi van els xinesos, llavors el Mobile a Barcelona era perquè era com terreny neutral. No? Llavors, bueno, veurem què passa també amb la Xina i com es trenca
aquest contracte de confiança entre els ciutadans i el seu govern, que els hi promet una estabilitat i que en aquests moments a nivell sanitari, tot i que segur que es controla i que no va més enllà, no? Però sembla que el tractament que havia donat a la Xina, tot el problema del Covid-19, i aquí pot haver-hi un trencament d'aquesta confiança, no? d'aquesta renúncia de la ciutadania a dir fes el que vulguis, tu ho controles tot, però a canvi em dones estabilitat econòmica i progrés. No? Veurem si aquest tema té algun impacte més enllà en aquest trencament d'aquesta confiança. Clar que entronca bastant amb el debat de sempre, no? Seguretat, llibertat. Què prefereixes donar més d'un costat o de l'altre? No? Clar, no sé si... perquè a més veig que hi ha gent que... està marxant. Si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta o alguna cosa que vulgueu afegir, com sembla, si podem passar a donar torn de preguntes per qui vulgui. No sé si tenim micro o com funciona això. No sé si tenim algun micro o... Ah, d'acord, perdó, que no he avisat. Perdona. No sé si voleu dir alguna cosa. No, no, no. Hola, bon dia, se'm sent, no? Sí, sí. Primer, felicitar per la jornada, pel tema, perquè és un tema que hauria d'estar al centre de la recerca dels politòlegs i sociòlegs des de fa 10 anys, almenys. Vull dir, fem tard, però ens hi hem de posar ja. Perdoneu, Josep Vives, exestudiant de la facultat on dona classes la OTEP. De Maidat a Barcelona. Jo crec que ens hem deixat una cosa. Cal atacar el problema per l'origen. L'origen és la captació de la dada. Per tant, no n'hi ha prou en garantir drets d'accés, drets de borrat, etc. S'ha d'evitar una societat on hi hagi silos massius de dades personals. Perquè això és poder. És poder. Els polítics que tinguin accés i facin aliances amb Facebook, per a les empreses que puguin invertir milions en propaganda personalitzada. Per què? Perquè som tots molt més manipulables dels que en pensem. Moltíssim més. Per què? Perquè quan ha sortit diverses vegades, quan lliguem el tema de les informacions i les notícies, etc., a les emocions, la emoció ja no és un tema de racionalitat, diguem. Llavors és per aquí on entra la capacitat de manipulació. No oblideu que a Facebook i a Google, que a Google no se'n parla mai, té més dades que Facebook, de nosaltres, l'únic que no és tan destraler a l'hora de fer el seu model de negoci, tenen tants neuròlegs i científics cognitius com informàtics. Bàsicament, per a què? Per afectar la nostra conducta. En origen, bàsicament, la nostra conducta de compra. Compra això. Però clar, hem vist que no s'acaba aquí. Perquè acaben afectant la conducta de vot i el funcionament democràtic de la societat. Per tant, cal tancar l'accés a les dades personals massivament. S'ha de mirar com. Per exemple, ja s'estan desenvolupant i Europa ho està promovent amb l'NGI i les noves tecnologies, tecnologies d'identitat descentralitzades. És a dir, la dada la tinc jo, les aplicacions venen a mi a consultar-me la dada, jo li dic, diguem, l'aplicació li diu, si no, i ja està. I llavors la tercera part actua en funció d'aquesta informació. Però no es genera aquest model de silos massius de dades massives de tothom. 5.000 punts d'informació de cada persona. Però és que jo, de veritat, no ho entenc. No entenc diguem, aquesta mena de realitat de que ui, això està aquí i no es pot canviar. A veure, que fa 10 anys que hi ha iPhone, fa 10 anys, vull dir, igual d'aquí 10 anys, jo crec que passarà, canviarà absolutament aquest model. Per què? Perquè és que és insostenible políticament.
I la tecnologia ajudarà també, perquè hi ha tecnologies per evitar aquest model de dades massives de tothom. M'ha fet pensar això, bé, després si algú més vol afegir, m'ha fet pensar això amb un... És a dir, estic d'acord, els sils d'informació, és evident que deixem molta informació, és evident que algú la utilitzarà, el que hem de lluitar és com i sota quines legislacions, no? Però hi ha hagut una cosa que m'ha resultat especialment interessant, és això de demanar permís, no? Realment. Fa poquet vaig anar a una xerrada d'una empresa d'Escòcia que el que estan fent pels pacients de càncer és el següent, és a dir, quan tens una malaltia, passes el dia omplint formularis, a més de patint, aleshores diguéssim que potser fas el mateix pas 3-4 vegades per diferents organitzacions, que si els de l'hospital, les infermeres, el que sigui, no? Aleshores el que feien aquesta gent és que tu omples el formulari una vegada i tot el conglomerat, tot el satèl·lit d'empreses que hi ha al voltant que t'han d'oferir serveis o t'han de tractar o t'han de donar visita o t'han de dir que si tens una perruca o el que sigui, ells contacten amb aquesta aplicació diu, d'acord, tu pots veure aquesta informació, te la donen i ja està, però ell no sap quan tindràs tu visita, sinó és que són els qui t'han de donar visita, etcètera, etcètera. No? Aleshores, és una iniciativa que ja ara mateix es fa a Glasgow, d'una empresa escocesa que ho està fent, que me sembla que és com un bon punt d'equilibri, no? Sí, el problema de demanar permís és que correm el perill de que la gran majoria de la gent el doni sense pensar. No? És a dir, el problema sí. De demanar permís és que jo quan els experts diuen ens hem de fer conscients de les nostres dades i ocupar-nos, em sembla molt bé com a teoria, però després penso que la meva mare i la meva sogra no s'equivoquen amb l'emoji que posen a Twitter i dic, potser I de fet, la meva mare i la meva sogra són persones amb estudis universitaris, no vull ni pensar el que és la gent sense estudis universitaris. Vull dir que al final és un món molt complicat d'entendre i jo, una cosa que sempre dic és, jo faré el possible, però jo necessito que hi hagi institucions amb gent experta controlant d'una altra manera. Perquè a més, jo crec que a mi no m'importa que agafin certes dades del meu mòbil. Per exemple, jo utilitzo molt Google Maps i a mi em va molt bé que Google Maps estigui agafant les dades de qui està en un embús en aquell moment, ¿vale? Perquè així ja les viu tot això. El problema és que jo no tinc cap control i quan li dono a Google Maps les meves dades de que jo estic en un embús o de que jo per aquí vaig més ràpid a treballar, Google Maps de cop i volta també m'agafa coses sobre doncs els meus gustos amb música i coses que em poden fer aquest perfil que ja m'incomoda una mica més. I crec que aquí la clau, i és molt complicada, és a qui i per què, i que hi hagi una regulació que no només depengui de mi, perquè, repeteixo, jo no sé molt bé, necessito que algú s'estigui assegurant de que les dades d'on estic anant o les dades del que estic corrent, del que corro i d'allonsis, no s'utilitzaran per una cosa que com a societat crec que tots podem estar més o menys d'acord en no, que està malament. Jo crec que com a societat no és molt difícil arribar a l'acord de que està molt bé tenir una aplicació que ens guarda recorreguts de córrer i ens compta els passos perquè puguem saber i fins i tot els agrega perquè el govern pugui saber que hi ha una part de la població que és sedentària. El que no volem és que se'ls venguin a una asseguradora perquè no ens asseguri perquè som sedentaris. No? I jo crec que hi ha tot un debat, un espai de debat imprescindible a obrir, que és molt més complicat que dir surto completament, que no m'agafin cap dada. Perquè evidentment que és una solució i si la solució... Però jo potser no m'importa donar certes dades. Jo entenc que hi ha molt potencial en algunes de les dades que estic utilitzant. Simplement vull que les utilitzin bé, i vull que les utilitzin per coses que ells saben, no? O sigui, que més o menys s'entén, i sobretot vull saber qui les té, perquè jo no, el problema de moltes d'aquestes coses és que jo no li dono a Google, que ja Google em genera la confiança que em genera. El problema és que no li dono només a Google, no? I aquí, repeteixo, ens hem de fer tots responsables? Segur. Ara, necessitem institucions que ajudin a la gent que no té la capacitat de ser responsables, entre que quasi m'incloc jo, també. Solo un dato que salía en un artículo del Confidencial hoy que me ha hecho gracia, ¿no? No, más,
No más paranoia, Rafa. No, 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 pero dice, te deben 18.490 euros al año por tus datos. O sea, han calculado el impacto de los datos y me parece llamativo. Dices, hombre, si nos deben 18.500 euros solo por los datos que damos de manera gratuita. Y yo creo que ahí hay un gran reto, que es el modelo de negocio, ¿no? Telefónica lo intentó hace 4 años y fracasó porque intentó eso, dijo, o sea, en el fondo no por ayudarnos, sino porque vio que se estaba quedando sin una parte grande del pastel. Dijo, bueno, voy a intentar devolverle los datos al ciudadano para que el canal tenga más fuerza que el dato, ¿no? Y no funcionó. O sea, estuvieron tirando y Telefónica tiene fuerza de tracción, por decirlo de alguna manera, en términos de negocio. Pero no le ha funcionado el modelo, que iba en la línea un poco de devolver al ciudadano sus datos y que el ciudadano pudiera incluso beneficiarse de esos datos que utilizan las aplicaciones. Estados Unidos parece, o una parte de Estados Unidos parece, que ha ido más bien por la legislación antitrust, ¿no? Decir, oye, vamos a establecer muros claros entre cada una de las funciones como la única forma de dividir estos grandes monstruos para evitar ese beneficio. Pero creo que esas son las dos líneas. Sí, en realitat. Clar, és que jo estic molt d'acord amb el que diu la Berta i hi ha d'haver-hi una part. L'administració ens ha d'ajudar, diguem-ne, amb el que fa dades que l'administració de manera pública pot fer servir i de quina manera controla les dades que sí o no poden fer servir, perquè evidentment fan un negoci i és molt important. I nosaltres ens perdem part d'aquest negoci, no? Perquè al final són les nostres dades. Llavors, jo personalment no vull renunciar a la meva llibertat de decidir si dono o no dono les dades. Google et permet, dintre de les preferències, ajustar bastant què dones i què no dones, fins i tot quan no t'ho pregunten. Ho dic perquè estan obligats, perquè estan a Europa, no? També. I llavors, bueno, clar, és cert que no tenim aquesta educació, no? I és cert que aquestes noves empreses tecnològiques van sortir en un moment on la legislació, evidentment, tenia enormes forats grisos per on es van colar totes per aprofitar tot el que van poder. I aquesta és la consciència que crec que les administracions estan prenent i que estan començant a fer, especialment a Europa, no? Passes per dir, bueno, al tanto, no? Perquè al final les empreses, Google, Facebook, però és que és Google, parlem de Google i parlem de Facebook, i està Twitter, està Instagram, està... Hi ha tantes xarxes que a més les unes pertanyen a les altres i són propietat de les altres, és a dir, si a Facebook li donem 5.000 dades, no vull ni pensar les que té Instagram dels Instagramers més recalcitrants, no? Vull dir, uf! Llavors, clar, al final és que no són empreses públiques, són empreses privades, que a més no paguen impostos, si poden, perquè aquest és un altre dels forats, no? A mi m'entra molt bé. Clar, escolta'm, si, per què no? Si són les teves dades personals, no? Vull dir, en el futur podràs acabar venent fins i tot alguna part del teu ADN, perquè és molt especial i la biotecnologia la farà servir. Doncs fantàstic, però ho decidiré jo. Sí, tornant a les campanyes electorals, i aprofitant que tenim el Rafa per aquí, una idea que deia abans la Berta, que és tot el tema de l'agregació de preferències, fins a quin punt la intel·ligència artificial serà qui faci aquesta agregació de preferències. En principi, per exemple, per fer el disseny d'una campanya electoral i que, per tant, la intel·ligència artificial pugui de manera endògena fer l'estratègia. Fins ara sembla que no l'està fent, és un instrument que utilitzem per l'estratègia, no? Però pel que dius, la intel·ligència artificial pot arribar a generar ella sola l'estratègia electoral i, per tant, que funcioni de manera gairebé autònoma fent l'estratègia i com a instrument a través del Big Data per arribar a l'elector a les últimes 72 hores. No? Per tant, m'imagino això com a estratègia electoral, però també com a agregació de preferències que pugui acabar configurant, per exemple, doncs partits, l'oferta pública que fa un partit polític o un programa de govern. M'agradaria saber si això creieu que arribarà, si estem molt lluny, si ja està passant o en quin punt estem. No está pasando, pero podría pasar, o sea, resulta creíble. El problema es que cuando llevamos esa idea hasta el extremo, llega un momento que acabas prescindiendo de los gobernantes. No sé si me explico, o sea, porque a la hora de la verdad, si esa lógica la puedes aplicar no ya a las campañas electorales, que en el fondo no deja de ser un método de elección de gobernantes, sino a las propias decisiones o la toma de decisiones de los gobernantes, que pueden seguir una lógica en la que puedes aplicar técnicas de inteligencia artificial de una manera más o menos
ordenada, por decirlo de alguna manera, empezaríamos a cuestionarnos determinadas decisiones y entraríamos en ese debate que resurge con cierta frecuencia entre los gobiernos técnicos, los gobiernos políticos, dónde está la política, dónde está la técnica, ¿no? Pero vuelvo a decir, o sea, creo que hay tecnología para hacerlo y creo que sería posible, pero para nuestra suerte, no sé si para nuestra suerte, pero sí, creo que para nuestra suerte los políticos siguen fiándose muchísimo de su intuición y su experiencia y su capacidad de toma de decisiones y a la hora de la verdad, pues las estrategias electorales muchas veces no las hacen ni los consultores, sino que vienen de la intuición o el pronto del político determinado, ¿no? Pero sí, técnicamente yo creo que no hay ninguna duda. Hay un cuento muy bonito que no me voy a acordar, pero que me recomendó Pablo Simón, por lo tanto, si se lo pedís a Pablo Simón, lo se lo va a devolver, que justament és això, és, hi ha un algoritme que decideix quin ciutadà dels Estats Units escollirà el president. Llavors, l'algoritme el decideix, l'algoritme li fa preguntes, l'algoritme li diu qui és el president i no hi ha eleccions. I jo crec que té una part de, intuïtivament, pot ser que estiguem evolucionant cap allà. El que passa és que jo crec que la democràcia és molt més que una decisió tècnica. O sigui, per començar, és una forma de generar una legitimitat que requereix de tot el procés humà que hi ha darrere. Crec que les mateixes decisions preses sense la sensació de que hi ha hagut un procés que li ha donat legitimitat no generarien el mateix sistema. I després jo crec que hi ha un element de com la negociació té un punt imprevisible que crec que la intel·ligència artificial no pot acabar de reproduir, no? Quan dos partits seuen en una taula segueix sent molt difícil saber com arribaran a acordar les coses. Perquè crec que té aquest element humà que potser genera disfuncions, però que jo crec que a la vegada també els dona certa, o sigui, aquesta humanitat que fa que la ciutadania els dona legitimitat. O sigui, no, potser ara estic sent super proteccionista perquè m'hi va la feina, però em sembla... la veritat és que de totes les feines que jo pensava que em podrien prendre els robots, aquesta no. però crec que crec que hi ha com una part de procés de legitimitat de la democràcia que fa que encara sigui bastant imprescindible que hi hagi el factor humà de que sigui la gent la que està prenent les decisions. Si puc afegir una cosa, a la nostra empresa sí que tractem amb dades i aleshores el que sí que puc dir en general és que perquè hem utilitzat la informàtica, no? O perquè tenim totes aquestes dades, hi ha coses que abans fèiem tots a mà i darrerament es poden fer molt més ràpidament, no? Declaració de renda, milions de coses que són fàcils. Què crec jo també, o pel que he vist internament, que s'utilitza bastant? S'utilitza a vegades per trobar nínxols de votants, per així dir. S'utilitza molt més per campanyes que no per polítiques, no? És a dir, quan Albert Rivera surt amb un cas de moto i amb una moto fent campanya, vol dir que han detectat que hi ha un nínxol de votants allà important que poden adreçar, no? Aleshores, jo diria que, en general, és aquesta segmentació que després hi ha un moment que la tecnologia s'atura, s'ho mira un politòleg, un consultor o el polític en si, i és el que finalment pren la decisió. Jo crec que el pas aquest final, com que també té un component així d'intuïció molt gran, crec que és molt difícil que es faci el salt a que sigui automatitzat, més que res pel que deia abans, totes són algoritmes que algú ha pensat perquè faci tal cosa. Si tu la intuïció no la pots programar, per així dir, no? Es diria que es pugui, bueno, es poden fer coses, no? Però diguéssim que fins que no es pugui automatitzar alguna forma d'aquestes coses, que jo crec que és molt complicat, tècnicament, mentalment, serà molt difícil que tot els 360 graus de la política es pugui estar automatitzat. A més que seria molt trist, evidentment. I en qui pensaven, si ho saps, quan van fer la campanya de l'Albert sense roba? Ui, fa molts d'anys això, no sé si... És broma. És que has fet lo de la moto i has dit, pensava en aquest nicho de mercat, i llavors ara em venia la curiositat de saber en quin nicho de mercat pensaven quan va fer aquella campanya, però era broma. I jo de vegades, depenent de qui siguin els polítics que han de prendre determinades decisions, perquè al final el nostre futur sempre acostuma a quedar en mans de molt poques persones que són les que fan decisions, no? I són comitès molt petits que estan prenent decisions que són molt importants perquè tenen molta afectació en el nostre futur. Jo a vegades, depenent de qui siguin els polítics que poden seure en una taula a decidir i fer servir les seves emocions,
gairebé preferiria intel·ligència artificial. I no t'ho dic, i no és broma, eh? És a dir, crec que en aquests moments hi ha determinats líders polítics prenent decisions que són més un perill que una racionalitat, per dir-ho d'alguna manera. Hola, en primer lloc, molt agraït per la taula rodona i per la conferència, molt interessants. I la meva pregunta, bàsicament, venia a veure amb una qüestió que ha parlat en Rafa i també els membres de la taula rodona, i és sobre si aquesta segmentació en el targeting de les campanyes electorals i aquesta mena de tribalització, de transformació de l'electorat en capses de característiques específiques a les quals els partits tracten d'adreçar-se per a construir tota una polifonia de discursos per enviar-los el seu missatge o els seus missatges, poden, i després algú ha comentat que l'acció de govern és una i singular i cap a una direcció determinada, siga la que siga. Eixe escaló entre els missatges i l'acció de govern no pot generar una incoherència tal que acabi generant una desafecció política molt important o més gran de la que fins ara han ocupat la investigació de la politologia en general? Gràcies. Sí, jo crec que ara mateix, en el llarg termini, crec que hi ha altres reptes que són més perillosos, però crec que en el curt, en el mig, la gran tensió de l'algoritme és aquesta. O sigui, la gran tensió de l'algoritme és una comunicació absolutament personalitzada en el que et sents la persona centre del projecte, amb unes institucions que encara ara, i a mi no se m'acudeix molt bé com farem el salt que sigui diferent, que necessiten parlar-li a tota la societat en conjunt. Jo crec que la gran coalició és la gran tensió de la democràcia, i no és només culpa de l'algoritme, també. I una gran part dels problemes de governabilitat de les institucions han vingut de que els pactes de govern, que eren una cosa relativament normalitzada en alguns espais, en altres han resultat ser una cosa de conseqüències dramàtiques, precisament perquè aquest salt de mobilitzar la gent, fer-li pensar que tot el que vol podrà ser i després no donar-li tot el que vol, genera una espècie de decalatge que es fa molt difícil de suplantar. I no és una cosa que hagi passat, perquè crec que la política s'havia desviat bastant a fer una cosa així, però és evident que el microtargeting permet fer-ho a més d'una forma absolutament brutal. És a dir, pots dir fins i tot coses contraproduents, no? O sigui, i la falta d'explicació de com som diversos i hem de conviure i s'haurà de... Jo crec que és la gran tensió en el moment. O sigui, crec que en el llarg termini hi ha tensions molt més dures de caure en absolutismes, de caure en dinàmiques d'abusos de poder, però en el curt està generant una tensió de desafecció i de problemes de governabilitat que surt molt d'una comunicació a la persona i unes institucions a la societat. Jo creo que se ve, y es un poco en la misma línea, o sea, por intentar personalizarlo en algún sitio, en el Movimiento 5 Estrella en Italia, ¿no? El Movimiento 5 Estrella en Italia, que es un movimiento que nace, entre comillas, muy vinculado a la tecnología, pero sobre todo muy vinculado a unos segmentos específicos a los que consigue poner un paraguas, o sea, a nivel local y a nivel temático también, a nivel sectorial, pero consigue dar un discurso único a grupos muy diversos y realmente transversales, y que consigue de una forma sorprendente, en mi opinión, mantener durante casi 8 años esa lógica fragmentada dentro de una misma unión en la que, en el fondo, el elemento de unión es el rechazo al gobierno. En el momento en el que llega al gobierno, se viene abajo de una manera estrepitosa. Habría una explicación lógica más clara, que es esa asociación directa a Salvini, que les desacredita delante de todos sus votantes, pero creo que es mucho más complejo y tiene más que ver con esto, no tiene que ver con la incapacidad de ofrecer respuestas generadas a nichos súper distintos de la sociedad, a los que con el discurso es posible, o sea, solo con discurso es posible mantener unidos, especialmente como oposición a algo. Por eso los enemigos son tan fuertes hoy en día en política. O sea, el tener un enemigo se ha visto en las palabras que he mencionado de Trump, ¿no?
las palabras más utilizadas por Trump en su publicidad eran todas vinculadas con el enemigo, llámese enemigo a cualquiera de los elementos de los que he mencionado. Pero en el momento en el que eso se tiene que traducir en acciones de gobierno, esa acción unitaria se vuelve imposible y la leche que se han pegado en términos electorales y en términos de encuestas en los últimos 8 meses no, o sea, no tiene, en mi opinión, otra explicación. Sí, hola, bon dia. Jo tenia una pregunta que és com fem que la tecnologia no doni tanta por? Perquè bàsicament hem vist en aquesta jornada que la tecnologia és una font de perills i per tant que dona por. Vull dir, quan l'AIM m'ha dit que no deixa que li controlin els batecs del cor per por a que puguin utilitzar la informació, em sembla que és un exemple paradigmàtic d'això. I portat en els seus màxims extrems, he arribat a sentir que el mòbil m'escolta o que m'observen. Vull dir, això és molt extrem, però em refereixo a com fem que la tecnologia, que és una cosa que té moltes avantatges, no doni tanta por a l'usuari. Jo, si em permeteu, t'escolta fins i tot la tele. I no ho sabem, però també t'escolta. Per què? Però no, o sigui, pot fer por o no fer por, és a dir, depèn, no? Vull dir, necessiten millorar el reconeixement de veu, de manera que fa uns anys descobrim que Samsung, si tu havies activat el control de veu del teu televisor, de tant en tant es connectava algú que estava no se sap a on, senzillament per millorar el reconeixement de veu, però passa. Llavors, jo crec que la millor manera de que la tecnologia no faci por és veient-la i entenent-la. Jo que sóc curiosa per naturalesa i necessito entendre aquest món amb el que m'envolta, etc. Per això me'n vaig a la Singularity a fer un màster en un executive program, perquè jo intentava i intento encara a dia d'avui entendre aquestes noves tecnologies, perquè si les entenc també hi veig les parts positives que tenen. És a dir, al final les noves tecnologies tenen aquest component de bé i mal que és humà, no? Jo condueix un programa a la ràdio de sostenibilitat ambiental, etc., i parlava fa pocs dies amb un bomber que em deia: la natura no entén de bé i de mal, és un concepte humà. Les tecnologies les estem creant nosaltres i tenen aquest component també que nosaltres li donem de bé o de mal. És a dir, jo he vist noves tecnologies que poden resoldre reptes de la humanitat i és absolutament brutal. Llavors, el que tenim és un gran desconeixement d'aquestes noves tecnologies. Quan les arribem a conèixer, podem entendre millor quines són aquestes parts negatives que no hi estem disposats a jugar, però hi veiem les avantatges, no? I al final jo crec que la por és com tot amb altres coses, és el desconeixement. Llavors, clar, no necessitem convertir-nos en experts de tots, la qual cosa és impossible, però sí necessitem que les persones que estan governant per mitjà de la política al nostre dia a dia hi vulguin entendre de quantes més coses millor, no? I per caminar sense aquesta por. No? Jo crec que no li hem de tenir por a les noves tecnologies, els hi hem de tenir respecte i les hem d'intentar entendre el millor possible per perdre'ls i precisament aquesta por. O sea, en mi opinión, pero no sé muy bien, o sea, uno de los elementos, lo he tratado de poner en manifiesto antes, ¿no? O sea, siempre hablamos de política y tecnología, nos centramos en el aspecto de la información y yo creo que ponemos en un segundo plano el aspecto de la organización. Y yo creo que una de las grandes transformaciones, en principio posibles, de la tecnología tiene que ver con la organización de la política y que ahí hay unas posibilidades que yo creo que son grandes. El problema, o sea, quizá, como he trabajado mucho con partidos políticos y cuando ves las cosas de cerca te asustan todavía más, la necesidad de transformar ese actor esencial dentro del sistema político sobre el que pivota el sistema político son los partidos, que son los partidos políticos o tradicionales, si queréis o no, me parece que es esencial. No digo que la tecnología sea la vía, ¿no? Y hemos visto, o sea, la tecnología entendida en términos puramente técnicos del sistema de votación electrónica o un sistema, pero sí que creo que el impacto de la tecnología tiene que acabar generando, y no sé si esto es más fe que, pero tiene que acabar generando una transformación real en los partidos, porque es que si no, o sea, tenemos un problema serio, o sea, en el sistema democrático. Y en mi opinión, en esa línea de capacidad de autoorganización que ofrece la tecnología a la sociedad, y en concreto en su traducción política a través de los partidos, o llamémoslo como sea, pero a través de los intermediarios políticos, creo que es una de las vías de desarrollo en las que la tecnología puede ayudar más a la democracia. Yo,
molt ràpid. Crec que, de fet, la tecnologia fa poca por a la ciutadania. O sigui, ens posem aquí un moment a pensar 5 minuts i de cop i volta, doncs això, no? O sigui, 5.000 coses de mi, comences a pensar i és impossible que no n'hi hagi 1.000 que m'avergonyeixo que la sàpiga, no? Però després sortiré i tornaré a agafar el mòbil i tornaré a explicar-li tot. Vull dir que jo crec que, de fet, la tecnologia ens fa poca por. El que passa és que quan hi pensem hi ha un element que s'ha de controlar. Jo crec que això, la resposta és en política i en debat de com volem que funcioni això. Però jo crec que precisament perquè això que deia Rafa, no? O sigui, quan la tecnologia ajudi a la gent no fa por. Jo crec que precisament perquè la tecnologia ha portat moltes coses bones a molta gent, no fa por. El que passa és que nosaltres sabem que hi ha certes coses que són perilloses que hem d'aprendre a controlar i es controlen en política. O sigui, amb posant ètica a la tecnologia, que és una cosa que es fa des dels principis de la tecnologia i que generalment es fa a través de mecanismes pues, això, de governança i no hi ha cap gran clau, una cosa molt estranya més darrere. Sí, amb permís ja. No sé si hi ha més intervencions, en tot cas el debat segurament donaria per molt, segurament donaria per fer més d'una jornada, no? Però en tot cas, bueno, hem arribat més o menys a l'hora prevista i volia només fer la clausura, fent un parell de comentaris i reflexions finals. Primera, bueno, sembla que ha sigut una sessió molt interessant, molt suggerent. Hem tocat temes vinculats a la tecnologia, al big data, a la intel·ligència artificial, a les neurotecnologies. Hem vist els riscos i potencials, no?, de les xarxes socials, de moltes aplicacions, què fan amb les dades aquestes, com van a parar i quin fa ús. També hem vist, també s'han aportat també moltes dades justament, no?, a nivell d'arguments, no?, i això especialment vull agrair als ponents per això, no?, per complementar les reflexions amb aportació d'evidències que sense dubte això ajuda a consolidar el tipus d'aprenentatges. No em puc resistir a fer només un petit parèntesi, si em permeteu un petit apunt, en relació al tema dels serveis públics i de l'administració pública, perquè és un tema que ha aparegut de forma col·lateral en algunes de les intervencions. Ho dic perquè aquí, justament aquí al Departament de Ciències Polítiques i el grau en Ciències Polítiques i de l'Administració i també el grau en Filosofia Política i Economia, que són els que impulsem des d'aquesta facultat, hi han previstes assignatures que tracten aquests temes, diguem, vinculats a l'àmbit de gestió pública, vinculats a l'àmbit de polítiques públiques. El tema de la transparència dels algoritmes justament és un dels clàssics, un dels temes aquells fonamentals que segurament, sens dubte, estan marcant l'agenda, sobretot perquè, com pensem, si acaben prenent-se decisions al sector públic que ens afecten directament, que tenen a veure amb un procediment, no? Si a mi m'han de donar una beca o me l'han de denegar pel que diu un algoritme, jo voldria saber aquest algoritme què em diu, què és el que em ponderarà, no? Perquè a vegades les bases que regulen aquella beca diuen una informació, però la traducció d'aquelles bases a nivell aplicat amb un algoritme pot ser que canviïn l'ordre, diguem, no? En aquest sentit, permeto suggerir-vos una lectura molt interessant que els alumnes de Ciències Polítiques se la trobaran en un moment o altre de la carrera, que és un llibre del Carles Ramió, que es diu Intel·ligència Artificial i Administració Pública, Robots i Humanos Compartiendo Servicio Público, un assaig, diguem, que em sembla que és molt suggerent a l'hora de plantejar algunes d'aquestes preguntes i fer també propostes en aquest sentit, no? Sens dubte hi ha un tema important de governança, també s'ha sentat a la taula també, de governança. El sector públic, els que estem treballant directament amb diferents administracions, col·laborant, intentant acompanyar el desplegament d'aquestes activitats, trobem que hi ha un repte important en la governança de dades, perquè per fer algoritmes primer han de tenir dades, i les dades a vegades estan com estan i estan d'aquella manera, diguem, no? I sens dubte també hi ha un element important que també m'agradaria enfatitzar i justament també volem traslladar a tots els assistents, també és la idea del que anomenem capacitats institucionals, no? És a dir, que el sector públic compti amb persones que estiguin preparades per poder entomar això, perquè si no, si ens hem d'externalitzar-ho tot, si hem de comprar al mercat tot el paquet, diguem, no? Pot ser que llavors sí que es perdi realment el control, no? Però com deia, aquest tema segurament també donaria per una jornada i potser ens el plantegem de fer-la, diguem, i aprofundir. Permeteu-me també que abans d'acabar agraeixi de nou a les persones que ens han acompanyat, en primer lloc el Rafa Rubio, diguem, per l'exposició, per reiterar, diguem, no? Per tornar a venir amb nosaltres i també per acompanyar-nos tant a la conferència com també a la taula rodona. També agraeix al Néstor Tejero per la moderació i també per introduir arguments que han sigut molt suggerents i, evidentment, a Ana Berta Batet i a la Imma Renera per les seves aportacions, no?, que, sens dubte, han contribuït a dinamitzar això, no?, a dinamitzar aquesta sessió, aquesta jornada que us plantejàvem sobre el poder de l'algoritme, Big Data i política, no? No volia despedir-me sense també agrair de nou el recolzament de la Fundació Ernest Lluch, ens ha comentat el Joan Major, també hi ha el Ferriol,
Sori, també en Jordi, bueno, dues persones diguem, que ens han acompanyat amb aquest projecte i, evidentment, els membres de l'equip de Canal, que també ens han permès diguem, de fer pivot això, especialment amb el Pere Joder, que també ens acompanya com a una persona que també ens ajuda diguem, a anar configurant aquest tipus de respostes i de propostes diguem, que us volem plantejar. I també el personal de la Secretaria de la Facultat de Ciències Polítiques, especialment a la Montse Palau, que també ens acompanya, i a Manxell Canal també, totes i tots, diguem, i sens dubte també gràcies a vosaltres, que també, especialment els que heu aguantat fins al final, també, de la jornada, agrair-vos també el seguiment d'aquest tipus d'iniciatives que creiem que són importants per complementar això que en diem la vida acadèmica, no? Per intentar transcendir de les pròpies ensenyaments, diguem, que s'imparteixen al llarg de diferents assignatures, generar espais de debat, generar espais de confrontació, que creiem que són interessants per desplegar, no?, de forma global el pensament crític, aquelles reflexions que ens han de portar a generar diguem, noves respostes amb reptes com els que es tractava la jornada d'avui, aquest repte dels algoritmes, del Big Data i la política. Sense més, moltes gràcies a totes i a tots i fins la propera. Molt bé.